Hola, què tal estan? Molt bona vesprada, benvinguts a esta retransmissió en directe de l'Ofrena de Flors de la Mare de Déu dels Desemparats. Benvinguts, espectadors de Tele7 Safor, la seva televisió comarcal, com no, està ací, encara que plogo. Nosaltres estem ací des de ja fa mitja hora esperant a veure què passava amb l'Ofrena de Flors de la Mare de Déu, perquè havia començat a xispejar i finalment la Federació de Fallers de Gandia, després d'acurtar el passacarrer, ha decidit anul·lar-lo, que s'anul·le el passacarrer, les falles que vulguin fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu i aquells membres de cada falla que vulguin fer aquesta ofrena es dirigiran directament fins a la seu col·legiata de Gandia i faran dins de la col·legiata l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Aleshores, si hi ha ofrena, l'ofrena continua avant el que s'anul·la i ens ho acaben d'anunciar fa apenes uns minuts, és el passacarrer. Són les 4:30 de la vesprada i les primeres falles ja han començat a arribar a esta plaça major de Gandia. Les primeres falles, la primera és Parc Alqueria Nova. Aquesta falla ha començat ja a fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu. La gent, els membres de la Federació de Fallers de Gandia responsables de l'ofrena de flors han començat a desmuntar l'accés, la rampa que donava accés a la Mare de Déu dels Desemparats, encara que la figura, la imatge de la Mare de Déu, com vostès poden comprovar, continua en el centre de la plaça major de Gandia. Però les falleres passen pel costat i fan l'ofrena en la seu col·legiata de Gandia. S'ha anul·lat el passacarrer, però les primeres falles estan arribant, perquè ara mateixa apenes cau un poquet de pluja, està plovent molt poquet. Sembla ser que les previsions són que començarà més fort d'ací unes estones i aleshores han preferit anul·lar el passacarrer i que cadascú faça l'ofrena, si així ho desitja, de la Mare de Déu dels Desemparats en este 18 de març. Els ho estem contant en directe. Com els dic, la primera falla en fer l'ofrena serà Parc Alqueria Nova, després Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet, la Vila Nova, Alquerieta i Museu Faller, la cinquena serà Carrer Major i Passeig, la sisena Sagrada Família Corea, després República Argentina, després farà l'ofrena la plaça del Mercat, després els membres de la falla Serpi, el seguirà Benirredrà, Marquès de Campo Perú, Beniopa, Roís de Corella, Màrtirs, Benipescar, plaça Escoles Pies, Grau és la que fa 17, plaça Elíptica la que fa 18, passeig Lluís Belda, barriada de Cris Rei, plaça Sant Josep Raval, Sant Nicolau Mosquit i finalment l'última de les falles que farà l'ofrena de flors a la Mare de Déu serà la plaça del Prado. Després arribaran a esta plaça major de Gandia els membres de la Cor d'Honor Infantil, Cor d'Honor Major i Falleres Majors de Gandia, Clàudia Gasque i Maria Bernabeu, que també està previst que entren en esta plaça. No sabem si pel passacarrer, perquè s'ha anul·lat el passacarrer, però bueno, arribaran a la plaça i arribaran, com no, a la seu col·legiata de Gandia a fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Alguns detalls de l'ofrena d'este any és que les flors són clavells, com sempre, per al mantell, rojos, grocs i blancs. Són els tres colors que faran servir avui per al mantell de la Mare de Déu dels Desemparats, que porta en marxa des de la Federació de Fallers de Gandia el vicepresident de Relacions Externes i Museus, Josep Lluís Mendieta, amb la família, com sempre, de Manolo Serrano, que ja és tota una tradició que siga ell i els seus fills els que ajuden a muntar aquest mantell de la Mare de Déu dels Desemparats. Sentim la música, perquè les primeres falles sí estan arribant a esta plaça major des del carrer Joan Andrés. Com saben, avui en Ràdio Gandia Ser a migdia els anunciàvem que s'acurtava el passacarrer per Pare Carles Ferri, Morant Roda, Sant Francesc de Borja, giraven per el carrer Torreta, carrer Major de Gandia i després ja Joan Andrés fins a esta plaça major de Gandia. Estem en directe, 4:30 de la vesprada, i anem a saludar ja a una de les persones que ens acompanyarà i ens ajudarà a veure moltíssimes de les coses que anem a veure en este temps de retransmissió en directe de l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Ell és Esteban Navarro. Esteban, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Com no, volíem tindre una persona que sap moltíssim sobre indumentària fallera
i sobre indumentària valenciana en general. Esteban, vosaltres acabeu d'obrir el Teler de les Germanies, obriu el passat mes de gener. Correcte. I sou experts en això de la indumentària. A veure, sí, la moda no porta una àmplia trajectòria d'estudi, sobretot el tema este, perquè ja encara que siga d'Algemesí, allà també hi ha molta tradició, sobretot en danses valencianes. I ens vam animar a obrir amb molta il·lusió per a tratar de que tot el món pugui accedir a este món de la cultura valenciana. Ah, vosaltres, bueno, treballeu en este món i per això jo volia que estigués amb nosaltres avui, perquè vegem sempre molts vestits, moltes modes. Vosaltres sabeu d'història, perquè tu eres expert en això, en indumentària valenciana, no sols en indumentària fallera. Aleshores sabeu d'història i de modes, perquè fins i tot en la indumentària tradicional hi ha modes. Sí, sí, correcte. Els mateixos fabricants de les teles cada any trauen dissenys nous i encara que estiguen basats en els mateixos dibuixos, estratges, perquè n'hi ha dibuixos que són molt clàssics, traten sempre de fer algunes xicotes de innovacions, de trencar els costums de sempre, sí. I ante tot donar-li una vistositat cada volta major i per a eixir-se'n un poquet de lo normal, no? També és cert que estan tornant un poquet als temes clàssics d'abans, de quan a l'època de l'antigor, per dir-ho d'alguna manera, en quant a teles. Cada volta veiem més teles tipus tapisseria, sense tant de dorat, sense tant de platejat, però més a nivell d'indumentària valenciana, a nivell de lo que és la indumentària fallera, continuem veient aquesta àmplia gamma de colorits que n'hi ha per a tratar de ressaltar els tratges el màxim possible. Ah, bueno, vosaltres també esteu especialitzats en el tema de delantal i manteletes. Sí, a veure, realment la nostra il·lusió d'obrir l'establiment va ser per això mateixa, no? Perquè, com he dit, la moda nova d'Algemesí, allí allò és la cuna del davantal i la manteleta, i és una cosa pues, que han seguit des de sempre, i la veritat és que jo vaig pensar, bueno, i per què no pot vindre un client i dissenyar-se el seu propi davantal? I en això és la il·lusió que vam obrir, o sigui, en la nostra botiga tu pots vindre, pots veure els tipus de teixits, pots veure tots els dibuixos que puguen n'hi haure. I cadascú es pot fer el que vulga, en el dibuix que vulga. Sí, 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 per supost, o sigui, nosaltres tenim una àmplia gamma de dibuixos i tu pots dir-me, pues a mi m'agrada el dibuix de tal referència i el vull que en fil d'or, en fil de plata, en lentejuela, sense lentejuela, en fer de cotó de plometi, fer de tul, fer de seda, qualsevol cosa, o sigui, el gust completament del client i en un plaç increïble de temps. Podrem veure com de bé feu les coses, perquè avui, per exemple, fa esta ofrena de flors la teua filla, les teues nebodes, les filles de Loles Navarro. Sí, sí, sí. Aleshores, elles van vestides... Sí, home, per supost, per supost, clar, correcte. Elles van vestides pel Teler, al igual que jo, i en fi... És una cosa que és molt particular de cadascú i això és el que han volgut, que cadascú pugui complir les seues expectatives i que tampoc siga això un suplici a nivell econòmic de dir, ai, és que a mi m'agrada això, però què tal? Perquè no, els pressupostos, què tal? Els ajusteu? Sí, molt. Molt en el sentit que jo considero que quan una xiqueta li diu a sa mare, mama, vull ser fallera, moltes voltes la mare diu, mare de Déu, on mos han clavat? Clar. No. No volem això, com a grans difusors de la cultura valenciana, el que ens agrada és que tot el món pugui eixir. Per supost, com més sucre, més dolç, però no per això deixen d'anar més guapes o més boniques. És una cosa a gust de cada un, i cada un se té que particularitzar la seva indumentària per anar a gust propi. Tu mateixa dius, jo mateix vaig vestir del Teler de les Germanies. És que els xics, cada vegada més, Esteban, esteu que voleu estar a la moda, ja no són... aquells fallers que anaven tots de negre. Clar. Estem veient fallers que cadascú pot dur el seu estil i anar vestit de faller. Sí, realment ha evolucionat molt el tema de la indumentària masculina. Abans, quan jo era menut o molt jovenet, tots anàvem de negre. A partir d'ahir van haure un parell de falles que se van animar a eixir en xaleco, que tot el món ens quedàvem mirant, diguem, bueno, això què és? Però ara, te puc dir que jo tinc un... pues aproximadament 40 tipus de tratge d'indumentària masculina per a confeccionar. Que fort, És increïble, o sigui, és impossible de memoritzar. Si a mi me digueres, enumera més tratges que tens, te diria, és impossible. I els colors cada vegada més vius, diferents, més moderns, no? Sí, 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 sí. En passar del típic estampat del tratge de fallera, a passar al ratllat, a passar a la vistositat del tratge, a gran varietat de colors, a que la faixa trenqui la uniformitat d'aquest tratge... En fi, igual que la dona. Molt bé. Realment igual que la dona, eh? Estan passant per així davant ara mateix a la colla de Dolçainers i Tabaleters, que ja saben que ells obrin l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, i aleshores ells també, com no, com cada any, estan en esta ofrena.
ahir estava la música de la Colla de Dolçainers i Tabaleters de la Safor, que ha arribat a la plaça Major amb les primeres falleres ja que estan fent l'ofrena. El que estan fent és arribar a la plaça Major i van per el carreró per a fer l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats dins de l'església. El que fan també és que no totes les persones fan l'ofrena, sols fan l'ofrena algunes de les falleres que així ho desitgen i que així ho han triat en cadascuna de les comissions falleres. Siga com siga, ho veuran així, a Tele7 Safor, on estem retransmitint-los en directe l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, que començava fa tan sols 10 minuts en la plaça Major de Gandia, que ja comença a omplir-se de gent. Semblava, Esteban, que anàvem a estar a soles, així, perquè fa un moment no hi havia pràcticament ningú en la plaça, i ja ha començat ja a vindre moltíssima gent a esta plaça, i estem veient les imatges del president en funcions de la Federació de Falles de Gandia, de Ximo Barber, també de Telmo Gadea, el secretari de la Federació de Falles, i de les falleres que estan ahir fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats dins de la seu col·legiata. Ha sigut un canvi pràcticament d'última hora que han tingut que prendre els membres de la Federació de Falles de Gandia per a poder aconseguir que es faci aquesta ofrena de flors sempre que es puga dins de les seues possibilitats. Aleshores, bueno, nosaltres els ho estem retransmitint en directe ja feia des de l'any 89 que no es feia. Sí, a veure, n'hi ha certes innovacions quan el temps no acompanya i ens acabem de donar compte de que acaba d'entrar la Fallera Major Infantil de Gandia dins de la seu, acompanyada de la seva cort d'honor. Suposo que ho faran per al risc que n'hi ha per al desfile. Ha passat per ací davant, acompanyada de la Colla Dolçainers i Tabaleters. Correcte, suposo que ho faran per a que puguem presenciar l'ofrena i ante el risc de que pluja per a que elles no se queden sense fer aquesta ofrena. Sense fer l'ofrena. Aleshores, suposa que no tardarà en arribar també la Fallera Major de Gandia, Maria Bernabéu. De moment ha arribat la Fallera Major Infantil i veiem com l'acompanyava, posem vista ahir a membres de la Federació de Falles i vegem ja com estan obrint-se els primers paraigües. Sí, es comença a caure alguna cosa de pluja. Però així n'hi tot la gent, en la il·lusió que té per veure-ho, no para de vindre a la plaça, Veig que està a punt d'entrar en la seu col·legiata de Gandia el president de la Falla Parc Alqueria Nova, que va acompanyar de la banda. El president és José Antonio Lozano. En esta falla està Noah Madrigal, un xique de 4 mesos, que és el net del nostre company Juanjo Pérez, Hooper, encara que finalment, no sé si els més menudets, Esteban, això de la pluja tal vegada ha fet que molta gent que anava a traure els més xicotes de la casa finalment hagin decidit no eixir, no? Sí, hem de tenir en compte que entre el fred, l'aigua, tot el món s'acobardeix una miqueta i a l'hora d'eixir se ho pensen molt. Jo et puc dir, per exemple, que jo a la meva filla li havia suspès la peluqueria perquè dic, no va eixir. El que passa és que és tanta la il·lusió de la gent que se sent fallera que a les 12 de migdia m'ha tocat la meva dona i diguem-me, veig a veure la teva filla, que vol parlar amb tu. I al final la meva germana, que estarà d'ací unes estones ací amb nosaltres, assegura que li ha fet els monyos. I sí que ha eixit, aleshores. Això m'ho ha passat a moltes persones perquè ha sigut una decisió que han pres les 23 comissions falleres, els representants de les 23 comissions falleres. Mira, vegem ahir a Maria Bernabéu. La Fallera Major de Gandia està allà dins de la seu col·legiata. No ha passat per ací davant de nosaltres, deu haver entrat directament en la seu col·legiata i ahir està per a veure aquesta ofrena de flors a la Mare de Déu. Les seues companyeres i amigues li agarren la mà perquè se deu donar un poc de pena no poder fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu com te l'havies imaginat tantes i tantes vegades. Però bueno, mira, al final les coses són com són, és que no pots fer altra cosa. Són coses que s'agarren amb molta il·lusió i quan les inclemències del temps te ho desbaraten, és dur d'assumir. Aleshores és tot al contrari, està allà, estan les falleres majors de Gandia dins de la seu de col·legiata de Gandia per a veure com les falles fan eixa... Mira-la, l'ofrena de flors a la Mare de Déu amb Ximo Barber, que també està dient-li coses. I està també la Fallera Major Infantil, Clàudia Gasque, i ahir estan les dues per a fer aquesta ofrena de flors
a la Mare de Déu dels Desemparats, que ells ja deuen haver fet l'ofrena perquè ja no duien el ramell, els clavells, i estan ja veient pues, l'ofrena de tota la gent, de les seues companyeres. També el dic una cosa, mira, ara ella igual se ho veu d'una manera, però si ho mires després en perspectiva, en el futur, dius... Jo vaig ser la fallera major d'aquell any que es va fer, clar, i després te'n recordes. I després, pues mira, ho has viscut d'una forma diferent. I el nostre company, Ximo, el fotògraf del Levante, que es clava pel mig, ahí està, guapíssima Maria Bernabéu. Si te fiques en la cara de Maria, no pot ocultar aquesta xicoteta d'excepció. Sí, és de veres, és de veres. No, jo intenté sempre donar-li la part positiva a tot això, perquè bueno, hi ha que buscar-la sempre, aquesta part positiva. Hi està Josep Lluís Mendieta, hi està Telmo Gadea, que ja els dic, a les 11:30 del matí s'han reunit els representants de les 23 comissions falleres i han decidit adelantar l'ofrena de flors a la Mare de Déu perquè estava prevista la pluja per a més tard, però per a més tard la pluja ja està fent acte de presència ací, a la plaça Major de Gandia. Una vegada hem arribat, a les 4 de la vesprada han decidit suspendre este passacarrer i el que han fet és continuar amb l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats dins. Estan anant-se'n ja els membres de la colla dolçainers i tabaleters de la Safor, perquè com que han acompanyat a les falleres majors de Gandia i com que dins de la seu col·legiata no hi ha música, tu que eres, Esteban, expert en música, en actes festius i actes religiosos, que ara ahir dins sí que estaria bé, tal vegada que hi haguera música, no? Sí, encara sí, que si arriben acompanyats de la seva banda. A veure, jo haguera sigut partidari, de fet, bueno, tampoc ho sabem, però jo sí que haguera deixat una banda de música dins. La colla de dolçainers. Correcte. Jo sempre he considerat que l'ofrena de flors a la Mare de Déu és un acte festiu i religiós, però no té per què ser un acte solemne, perquè és una devoció i una alegria el poder ofrendar les teues flors a la Mare de Déu. Així és. Però bueno, falta saber també la infraestructura que tinguen dins, com l'hauran volgut muntar i... I a partir d'ahir les decisions de la Federació de Falles són propis d'ells. Ahí estan Josep Lluís Mendieta i Telmo Gadea. Ai, Fermí Romaguera, bueno, els vegem ahir a tots, estan tots ahir ajudant, arreplegant rams de color blanc, groc i roig. I ahir tenen vostès a Clàudia Gasque, fallera major infantil, i a Maria Bernabéu, fallera major de Gandia, que estan mirant com fan l'ofrena de flors a la Mare de Déu la resta. Nosaltres també a Telesat Safor ràpidament hem hagut de canviar els plans. Nosaltres volíem, com no, oferir-los en directe aquesta ofrena de flors a la Mare de Déu des de la plaça de l'Ajuntament, com tocava, però al veure que canviaven els plans de la Federació de Falles de Gandia, nosaltres ràpidament, José Luis Estrugo, al capdavant de tot l'equip tècnic de Telesat Safor, ha reaccionat per a que entrar les càmeres, allargar els cables i entrar les càmeres dins de la seu col·legiata de Gandia per oferir-los en directe l'ofrena de flors des de dins, per a que vostès vegin també aquestes imatges a la Mare de Déu, que la vegem ahir està la Mare de Déu dels Desemparats. Per això la càmera enfoca cap amunt, cap a la Mare de Déu dels Desemparats, que estan fent l'ofrena de flors i estan passant totes les comissions falleres que van deixant aquests clavells rojos. Vai, suposa que aquests clavells després van passant-se ací, van, a la plaça Major, i van posant-los també fora, on està la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats, una imatge que fa 8 anys van confeccionar els germans Minyana i que ens contava esta matí Josep Lluís Mendieta que estan pensant ja en reformar un poquet, perquè tots els anys tenen algun retoc i estan pensant també reformar-ho. Vegem que tal vegada comença el so, perquè com sempre, Esteban, és que jo no sé si tu saps que altres anys, clar, s'anuncia l'entrada a la plaça de tot el món, de cada falla, de les falleres majors, de tots, i en aquesta ocasió no estem sentint-ho, perquè no ho tenen tampoc això previst. Estem veient que estan fent proves ara amb els micròfons. Sí, crec que ante les inclemències del temps... Mos ha agarrat a tots una miqueta fora de joc. Sí. Encara que te tinc que dir, deu de donar gust pur i treballar en l'equip que treballes, perquè jo avui he sigut testic de la rapidesa que s'han manejat. És increïble, Sí, la veritat que sí, ahí està.
tot l'equip tècnic de l'Estat Safor. Moreno Torre. Mira, ja està. Ja està, Fermi Romera. Noelia Martí Gallego. Reina de la Festa Infantil, Alba Ramón Borja. Reina del Foc Infantil, Claudia Colomer Fuster. Reina de la Falla Infantil, Alba Martí Gallego. President Infantil, Sergi Creus Struck. Reina de l'Art, Laura Cabello Sellens. Reina de la Poesia, Estefania Mayor Pérez. Reina de la Festa, Andrea Ramos Pérez. Reina del Foc, Jessica Pellicer Bercher. Reina de la Falla, Lídia Villarmín Gregori. President, José Antonio Lozano Huerta. Estem veient les imatges de les reines de la Falla del Parc Alqueria Nova. Que és la primera de les falles. Sí, sí. Perquè recorden, este any ha sigut tot al revés, diferent, i estan les falleres majors de Gandia amb el president en funcions dins de la seu col·legiata i està fent-se al revés. Anem a donar-hi la benvinguda al regidor de Cultura, delegat de Falles de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Gregori. Bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres. Un any més. Un any més, com tots els anys, que quants en van. Ja em faran... Jo em pensé que cada vegada que m'has sentat jo així, sí, has estat tu ahir al meu costat. Ja faran, per lo menos, entre 8, 9 anys que estem així. Gràcies per estar un any més així. Bueno, primeres reaccions com a regidor, perquè han estat des de la Federació de Falles fins a última hora pensant a veure què es feia. La veritat és que sí, jo crec que avui és un dia molt important per a les falles, és un dia que eix moltíssima gent, on hi ha costum de que eixca moltíssima gent a l'ofrena, i per tant hi havia que reaccionar. Jo crec que ha sigut una decisió acertadíssima el tindre previsió d'un plan B perquè per lo menos tota aquella gent, aquests fallers que han volgut vestir-se en esta vesprà en quasi pluja, que està impedint realitzar una ofrena normal, pues ho puguen fer. Jo crec que així i tot participarà molta gent i de moment veiem com va aguantant el temps i per lo vist pues, continuarem retransmitint l'ofrena en aquestes condicions. Clar, és que sí estan fent l'ofrena, sí estan passant per esta plaça major encara que cada vegada està plovent més, però tal vegada van un poc més ràpid i aquestes primeres falles és que sí han pogut fer el passacarrer d'una forma més o menys tranquil·la. Ha sigut ja quan se'n dona compte que s'havia d'anul·lar, quan ja... Sí, perquè les falles tenien previsió d'eixir en un principi, el 5 de la vesprada era l'eixida oficial. Al veure este matí ja com estava el temps, s'ha reunit en urgència la Junta de Govern, o la majoria de presidents de les falles han decidit avançar mitja hora el que seria el recorregut, inclús sí, acurtar també el recorregut de l'ofrena, però vista l'última previsió i que ha començat ja a ploure, pues, s'ha decidit que totes aquelles falleres que vulguin fer l'ofrena, pues, que arribaren així a la plaça Major i dins de la seu col·legiata puguin fer aquesta ofrena. Veiem com van arribant més falles cada vegada. Continuen arribant les falles. Ahí estan fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu. I estem en directe a Teleset Safor quan són les 5 menys 7 minuts de la vesprada. Recorden que s'ha anul·lat el passacarrer i estan fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu en la falla Exèrcit Espanyol Jardinet, les seues reines des de les més menudes. Sí que hi ha gent, sí, que n'hi ha Esteban, gent, que s'ha sí animat a fer l'ofrena de flors. Sí que hi ha gent que s'ha animat a estar ahí. És que és molta la devoció que sent la gent per la Mare de Déu des dels Emparats. Vicent, com a regidor de Cultura i gran amic, sap que quan arriben aquestes fetges... Sí, el patró és Sant Josep, però és moltíssima gent la que li té devoció a la Mare de Déu. I també estem veient que no sols dins de l'església està fent-se aquesta ofrena, sinó a poc també hi ha moltes falleres que així fora, en el cadafal que se munta tots els anys per a la Mare de Déu, també s'estan deixant remeis. Mira, ja es comencen a tapar-se per sí la pluja, perquè ja comença a ploure amb més intensitat. Estem siguent testimonis. Fixa't aquesta fallera, sí, que s'ha tapat en el faldar i està sí també.
Això, abans existia un faldar que era per això. Ah, mira. Cert, pel fred i per la pluja portaven doble faldar a la fi de tirar-se'n uno per dalt del cap i se quedava l'altre. Esteban Navarro, que és especialista en indumentària, no sols en indumentària fallera, sinó en indumentària tradicional valenciana. Ahí està, Fermí Ramaguera. La Falla Vilanova, reina de la Falla Infantil, Gala Escrivà Miñana, president infantil, Pablo Vizcaíno Miñana. Reina del Foc, Gabriela Ferri Albuixec. Reina de la Falla, María Moragues Alandete. President, Alejandro Banyuls Martí. Pues ahí está Fermí Romaguera, que acaba de anunciar a les reines de la Falla de la Vila Nova, que sempre, ja saben vostès que Fermí Romaguera i Macarbó són les dues persones que anuncien cada vegada que algú entra a la plaça, cada vegada que entra una de les falles. Al començament ha fallat també ese moment en el que s'anunciaven les coses, però sembla que ja s'ha començat a enganxar-se. Esteban ha començat ja a anar tot de forma més fluida i conforme estava previst, dins sempre de la seu col·legiata de Gandia i amb la presència de les falleres majors de la nostra ciutat, que estan ahí veient l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. La veritat és que és una imatge en la qual no estem acostumats, com he dit, per les circumstàncies. Tu te'n possiblement recordes de l'altra vegada? És que jo me'n recordo, de l'altra vegada. No, jo no me'n recordo, jo sí que me'n recordo d'un any que sí que en Sant Josep va començar a ploure, però bueno, és una professió que va, és un recorregut més curt i va més de pressa i la veritat no va arribar a majors qüestions. Bueno, ahí veiem a Maria Moragues, amb Alejandro Banyuls, amb son pare. Amb son pare Vicent Moragues, amb el nòvio, Andrés Francesc, que estan tots fent l'ofrena. Possiblement dic que esta Mare de Déu que està a la seu no sols ix el dia de la processó de la Mare de Déu, sinó avui serà la més fotografiada de tota Gandia. Sí. Cert. Sí. Mira, des dels més menuts fins als més majors que fan l'ofrena de flors, són menys les persones que fan l'ofrena de flors a la Mare de Déu perquè, clar, necessiten anar més a pressa ahir, entonces molts deixen els rams ací fora i passen per ací davant. I sols les reines entren a fer l'ofrena. Sí, s'ha demanat també per qüestions d'organització per part de la federació, això, que les persones que vagin de fallers i en el cas especial de les reines siguin les que tinguin prioritat per a fer l'ofrena i així no retardar sobretot l'accés a la seu de la col·legiata i totes aquelles persones que vulguin fer-ho puguen fer ací fora el cadafal que n'hi ha muntat. Falla, Alquerieta, Museu Faller, que està fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu i comencen, com sempre, els més xicotets. Sí, vegem que estan entrant els més menús de les falles dins de la seu col·legiata. No sé si tal vegada, finalment, han decidit que siguin pues, qui vulga entrar dins i qui vulga anar per fora o aniran partint-ho. Jo crec que estan partint-ho. Ara intentarem parlar amb algú de la Federació de Falles de Gandia perquè ens informe de quina és la forma que estan fent per agilitzar aquesta ofrena de flors, perquè vegem que es fa un paró en la porta. I aleshores, suposa que tot el món vol entrar, clar, a fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu. I des d'ací, nosaltres que tenim la sort també de veure com està la plaça, la veritat és que pareix que no estiga el temps que està, n'hi ha molta gent. Moltíssima gent en el paraigües. Visitant-ho en el paraigües, però gent. I també veient també com les reines s'acosten i ni s'hi muten de la pluja que hi ha. O sigui, no els impedeix als fallers, una vegada més, demostren que el temps o el mal temps no és impediment per a continuar en un acte faller com aquest. Sí, tots venen preparats, a més, perquè vegem als exteriors com totes les reines venen tapades, se preparen... Ja porten paraigües. Correcte. I a l'interior, conforme se veuen les imatges, continuen venint xiquets, xicotets, que volen fer la seva ofrena. Sí, ahí estan, fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, que este any de segur, normalment, Vicent, estem ací 4, 5 hores este any. Malauradament estarem menys temps. Sí, estarem menys temps. Tal dia com avui no ens importa estar ací el temps que faça falta, per a mostrar aquestes imatges que sempre són superxules. A mi m'encanta l'ofrena de flors a la Mare de Déu perquè té imatges emocionants, molt xules, de les falleres entrant, emocionant-se. No, i veiem estampes també de famílies molt arraigades a la festa de les falles, de diferents comissions, d'exfalleres, perdó, no exfalleres majors, no són fallers majors d'anys anteriors, això és veritat, sobretot les infantils,
que han crescut, no? I les vegem així, i sempre també ho comentem, i la veritat, però bueno, això continuarà estant, és moltíssima la gent que s'ha vestit també avui, i també depèn, és un dia que hi ha molta gent, jo crec que és el dia que més gent hi ha en les falles, també depèn de quin dia cau, perquè normalment quan ha caigut dissabte o diumenge pues, se massifica moltíssima més gent, avui sí. És dimecres i el temps no acompanya, però així no tot, jo crec que també la previsió serà nombrosa, veurem les hores que estarem així, però com bé has dit, Puri, estan ben a gust. Sí, com sempre, ens encanta mostrar-los aquestes imatges perquè són precioses, este any de forma diferent, ens ha tocat reaccionar a última hora, i ahí està, ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, per part de les falles de Gandia, són en total 23 comissions, està fent l'ofrena de flors Alquerieta i Museu, i és el torn de Carrer Major i Passeig, que de seguida també fan l'ofrena des dels més menuts fins als més majors, en este cas Alquerieta i Museu Faller, que és la que fa número 4. I amb la particularitat que estan ahí les falleres majors de Gandia, Maria Bernabéu i Clàudia Gas, que estan dins de la col·legiata de Gandia vegent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Ahí sí. Estan les Corts d'Honor també. Si ens fixem en la indumentària, veureu sí, que la gran majoria de falleres opten a l'hora de fer-se el xipó o el corpinyo, com solem dir, tot un color, ja no va conjunt en el traje. Se fan el de mànega curta de la mateixa tela del traje, però se ho combinen, sí, sí, sí. Això és un pas, diguem, més en l'evolució de la indumentària. Tu eres partidari d'aquesta evolució? Saps que la moda en la indumentària canvia, o com a expert en història d'indumentària fallera, indumentària valenciana en general, penses que la indumentària sempre hauria respectar-se tal qual? A veure, jo soc partidari del respecte a la indumentària classicista, però són detalls que tampoc alteren massa el que n'hi havia antes. No obstant... Espera, que estan anunciant a les reines. Cristina Puchol Sant Pedro, reina de la falla infantil, Yuna García Fernández, president infantil, Guillermo Vizquert Chover, reina de la poesia, Susana Martínez Sendra, reina de la festa, Jennifer Signes Sierra, reina del foc, Sandra Faus Miñana, reina de la falla, Vanessa Faus Miñana, i president, Moisés Navarro Llopis. Pues ahí estaven les reines de l'anunci per part de Fermí Romaguer. Esteban, dis-me. No sí, eres... no. Simplement jo sempre dic que la indumentària valenciana és un record a l'antic. No obstant, aquestes xicotetes evolucions tampoc són massa importants, sempre i quan no se trenque l'estil que hi havia antes. Hi ha una evolució, no una revolució. No? Exacte. Clar, molt bé, no és el mateix evolució que revolució. Sí, molt bé. I colors, cada vegada més vius i més xulos, sí, veritat? Sí, sí, sí. Encara que ha vist, diu, a 3 anys, molt de blanc, molt de negre, estic veient aquest any també. Ara quan vinga la teua germana, que estarà amb nosaltres, l'Oles Navarro, de l'Er de les Germanies, parlarem també dels abrics que porten, perquè vegem molta capa en el dia d'avui, fa fred, i sí. Vegem també molta capa. Sí, i ahir estan els fills de Manolo Serrano posant també, perquè recordem que està posant-se les flors d'esclavells en el mantell, perquè volen també fer el mantell i no passa res perquè els clavells es banyen, i estan també fent l'ofrena davant de la imatge dins de la col·legiata, les dues coses. Sí, és un despliegue molt gran el que se fa per a poder cobrir el mant. Sí. És un esforç, Sí. Sí, recordar que cada comissió se li dona també un color per a poder fer el dibuix del mant. Avui no sé si arribarem a veure complet o almenys la part de davant del que és el cadafal del mant de la Mare de Déu, perquè són moltíssimes les persones que estem veient que estan entrant dins de l'església a fer aquesta ofrena a la Mare de Déu. Al voltant de 1.200-1.300 rams es preveien en aquesta ofrena de flors. No sé si finalment seran eixos, perquè també és de veres que és el que estàvem comentant en Esteban, que hi haurà molta gent, sobretot les persones que tenen xiques xicotets, que s'ho han pensat al final d'eixir. Sí, quan s'ha anunciat el que... Hi ha altres també, Vicent, perdona que el talle,
Hi ha altres que n'hi així de totes totes, encara que són bolquerets, eh? Sí, n'hi ha gent, com hem dit al principi, que és molt devota i té igual, el temps no va impedir-li el poder fer-li eixa ofrena, però és veritat que quan s'ha anunciat el que se suspenia, el que és el recorregut per a poder fer l'ofrena pel temps, per molta gent, evidentment, que no s'havia canviat, sobretot de les falles, segurament, que estan més cap al final, pues que no realitzaran eixa ofrena enguany. Ofrena de flors de la falla Carrer Major i Passeig, que este any ens contava David Moreno que estan contentíssims. Si no passa res, David Moreno estarà amb nosaltres ací en directe en uns minuts, una vegada faig l'ofrena, però estan molt contents perquè estan en primera secció i s'han emportat primer premi de major i d'infantil. La veritat és que sí. Jo vam estar dinant ja al casal, encara no ens havien donat els premis, però estaven molt contents ja del que eren els propis monuments i després pues, tindre aquests dos guardons, tant en major com infantil, pues, suposa que donarà més alegria a la falla del carrer Major. Comença a ploure amb més intensitat i podem comprovar com cada vegada van més a pressa sí. Les falleres que passen per ací, per la plaça Major de Gandia, perquè ha començat a agarrar-se. Sí. Es nota sols pels xillits, es nota, veritat. Correcte. Que vegem més moviment també en la plaça. Esta pluja... Plaça Exèrcit Espanyol, Jardinet. Reina de la falla infantil, Andrea Mellinas Martínez. President infantil, Pau Climent Jiménez. Reina de la falla, Mari Carmen Márquez Naranjo. President, Paco Almiñana Mengual. És possible que hasta inclús n'hi haga una alteració de l'ordre. Sí, perquè acaba d'anunciar Fermí Romaguera la plaça Exèrcit Espanyol. Correcte. Jardinet, així és, ahir veiem a Paco Almiñana Mengual, que és el president. El president, possiblement sí. Hagin arribat... Quan en realitat plaça Exèrcit Espanyol Jardinet era la segona, anava abans de Vilanova. Sí, possiblement degut al temps hauran arribat més tard i jo crec que avui no és un dia per a tindre en previsió l'ordre de les falles. Entonces, anem a fiar-nos del membre vocal de la Federació de Falles de Gandia, de Fermí Romaguera, perquè ell va anunciar cada vegada que arriba una falla ací, a la plaça Major de Gandia, que està ara plovent en una intensitat mitjana... Considerable. Estan podent comprovar-ho els espectadors de Tele7 Safor, que estan seguint-nos en directe en la retransmissió d'esta ofrena de flors a la Mare de Déu. Passen escadafals i les ofrenes també per dins de la seu col·legiata, i fora pues, esperant-los amb paraigües, amb els abrics, amb les mantes morellanes, amb les capes, la gent que els acompanya. Esta pluja ja es comença a preocupar, ja no en l'acte d'avui, perquè l'acte d'avui ja l'ha desjuït, sinó per a demà també. No tenim que oblidar-nos que demà se tenen que cremar. Tu eres el responsable sí. Delegat de la crema en la falla Lluís Velda. Sí, ja Esteban, fa molts anys. Què fareu? Què farem? Pues lo que pugam, que se diu. Perquè això com afecta una crema? Tu que l'has de veure, estudiar, planejar... A veure, les falles sempre van cobertes d'una laca que fa que s'esvire l'aigua, però quan es comença a ploure en certa intensitat, tot el revestiment de fora es comença a banyar-se i una volta traspassa, realment és un poc complicat encendre la falla. No tenim que oblidar-nos que això se crema a base de gasolina en mescla de gasoil, i el gasoil, quan està banyat la falla, costa d'encendre. Vegem que les bandes van passant encara que plogo, pese al risc que té el que se banya un instrument. Sí, les bandes... Bueno, Puri, tu ves que com tota la vida ha sigut músic. Això les bandes molt bé, que avui van en el seu traje, la sí. Banda. Jo recordo quan jo he tocat en la República Argentina i en el Prado, en la banda de Xeresa. Anàvem tots els dies en traje, té igual que foren. Bueno, aleshores no es una feia una més formal, més informal, però que siga, igual, però sempre... que fora, nosaltres anàvem sempre en traje. Avui la banda està molt més mimetitzada en la comissió fallera, perquè... Mira, ja tenim a Lorena Milbaques, regidora de Compromís, candidata de Més Gandia, en el seu home, en Faust, que, i en els seus fills, que van a fer també l'ofrena de flors.
a la Mare de Déu. Pues deia jo que està molt més mimetitzada perquè fins i tot ahir veia moltes bandes que anaven disfressats, els músics. També anaven disfressats. Sí, home, jo crec que el dia d'ahir és un dia de barri, de passar-se bé, i és veritat que molts músics anaven disfressats. En el blusó faller. Bueno, ja hem vist que ha mainat un poc també la pluja, pareix que torna sí, a mainar, però continua plovent així fora al carrer. Hem vist que continua arribant també més gent. Ha hagut un paronet en el que és l'arribada de falles així fora a la plaça Major. S'hauran resguardat una miqueta, esperar a que passarà lo fort. Jo crec que mai serà una frena intermitent, sí, no? Sí. Que aniran arribant sí, també... En tots els aspectes, en la pluja, en les falles, etc. En l'arribada. En l'arribada, en tot. Ara està Sagrada Família Corea, perquè sé que Lorena Milbaques és sí, de Corea. Molt bé. Aleshores està fent la frena, la falla que fa 6, encara que com parlàvem amb Esteban i amb Vicent, pues, bueno, hi ha falles que conforme arriben fan l'ofrena. Fermí Romaguera fa un rato ha dit que entrava a fer l'ofrena plaça Exèrcit Espanyol. No sé. Els xiquets ni s'imuguen. Vaig passant, anirem vegent i contant-ho. Correcte. Mireu els xiquets que satisfets van. Esteban. Vosaltres també vestirets i que estan xicotets deu fer il·lusió molar també, no? Quina és la primera reacció, no? Quan un xiquet a menudo que no sap que estan prenent-li... Pues, les mides... Per pues, el traje. Realment, nosaltres, a l'obrir tan tard, el que és un traje complet no han fet. Sí que han fet algunes coses, però a mi se m'ha quedat gravat una xiqueta de la Falla Roig de Corella, que va vindre sa mare, tal, que la volem vestir, lo que passa. I a l'hora de la roba interior, bueno, va ser un show, a mi me quedava perquè la veia la xiqueta passant-se un bomba, mirant-me les teles, mamà, no podia ni parlar, i feia, mamà, jo i tal. Això és viure-ho des de menuts, eh? Sí. Vosaltres sou fallers de sempre? Sí, des de que vaig néixer. Sí, jo vaig començar en la Falla Prado quan era menut i mos va entrar a viure al barri de Lluís Velda i des de que se va fundar la falla en el 78, que soc membre d'allí. I en els últims anys delegat de la Cremà, per això Esteban no para de pensar, veu la que tenim ací de la plaça del Mercat i no para de pensar a veure demà la Cremà, perquè la pluja, segons diuen, continuarà fins demà, encara sí, que sí. El temps, l'horatge és molt variable. També és que no ens volen assegurar tampoc què pot passar, perquè pot passar qualsevol cosa. Bueno, jo crec que també que n'hi ha que agrair a Don Ángel San Eugenio, la va de Gandia, que han tingut també a bé obrir la col·legiata de Gandia, la seu, per a que les falles puguen fer ahí també l'ofrena en aquestes circumstàncies. Bueno, mitja horeta abans nosaltres ja estàvem ací, encara estava tancada i els companys volien veure a on es podien posar. Com se podien organitzar. S'ha obert quasi també a última hora, però bueno, ahí està la seu col·legiata oberta per a que puguem fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, els fallers i falleres de la nostra ciutat. Tal i conforme tu dies, Puri, n'hi ha que buscar-li sempre el positivisme a totes aquestes inclemències. I si te fixes, antes hem vist en les imatges la roba interior que se du en quant a falleres. Perquè l'han de calçar-se, les falleres. Correcte. Clar, és que s'alcen la falda per a tapar-se. Clar, i entonces se veuen les enaues. Nosaltres des de l'exterior ho veiem més perquè totes se l'alcen. Però són detalls que passen desapercebuts. Però a més, les enaues que dius és que són boniques també, estan bordades. És que també, mira, avui tenim la possibilitat de veure una part de la indumentària fallera que normalment... Avui en dia també hi ha molts llibres de falla, per exemple, el llibre de la falla Parker que hi anava, la portada, són una fallera, avui en dia fan doncs, portades molt modernitzades, però crec que de la que hi anava i de Benioba també, que ells pràcticament en el que són els pololos, el cancans, que també s'està traguent tota aquesta part d'indumentària que va baix de la falda i que realment moltes vegades pues, no se veu, no? Se veu quan estan vestint a la fallera o en fotografies, en este cas també que fan de reportatges. Es fan la fotografia davant de la imatge que hi ha a la seu col·legiata. Normalment vostès ja saben que els ho poden comprovar cada any, que es fan la foto davant de la imatge de la Mare de Déu que hi ha en la plaça de l'Ajuntament on està el mantell, que este any és roig, blanc i groc i que està confeccionant-se igualment. I ahir estan fent també els xics l'ofrena de flors
cadascun amb els seus rams, amb els seus cadafalls. L'ofrena pràcticament ja agafa un ritme que continua. Continua. Sí, sabeu què trobe a faltar? Però o sigui, ara ho dic. La foguera sagrada família d'Alacant. Clar. Dames d'honor infantils, Lucía Fernández Gómez i Paola Menárquez Andrés. Vella infantil, Elsa Vicedo Milla. Dames d'honor majors, Nària Fernández García Fernández i Alicia Laude Pérez. Vella Natàlia Plantelles Fernández. Vicepresident Enrique Castelló Martínez. Pues ahí estava l'anunci de algo també tradicional, que és que les velles del foc estan agermanades en la falla de Sagrada Família Corea, venen a fer l'ofrena, igual que després les reines de Sagrada Família Corea van a Alacant també a les fogueres, sí, en juny. Una tradició més que també tots els anys, sí. Comenten aquest germanor també entre les falles i les fogueres, en aquest cas arreplegats en la falla Sagrada Família Corea i en la foguera també en Sagrada Família Corea, que rep el mateix nom. Sagrada Família Corea, que està fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu en estos moments. I sent amb els més xicotets també al braç, els tapen o conforme poden, però poca gent vol pedres. Esta ofrena de flors, ahí estan les velles del foc fent l'ofrena de flors. Sabeu què trobe a faltar, que vos deia abans? Trobe a faltar la música de la colla de Dolçainers i Tabaleters de la Safor. Home, és veritat que sempre la tenim així al costat, en l'escenari d'així al costat. Donant-nos alegria, a més, com que gràcies a Francesc Esquerdo, a Josema Bataller, al principi a Miquel Ruiz, estan fent una secció cada divendres, s'anomena Va de Festa, i estem coneguent la música tradicional valenciana gràcies a ells. Música tradicional valenciana i música valenciana en general. És que estem aprenent moltíssim, moltíssim. I clar, conforme més coneixes una cosa, més l'aprecies. I en este cas passa això també, que conforme més anem coneguent la música tradicional valenciana, més apreciem eixa música i més ens adonem que no està. Sagrada Família Corea. Reina de la poesia infantil, Mireia Cuenca Ibáñez. Reina de la poesia infantil, Meritxell Ea Escrivà. Reina de la poesia infantil, Clàudia Bañuls Martínez. Reina de la Falla Infantil, Martina Gregori Moreno. President Infantil, Jorge Peiró Alcázar. Reina de l'Art, Aida Miñana García. Reina de la Poesia, Mireia Rodríguez Bosch. Reina de la Festa, Aida Jiménez Carretero. Reina del Foc, Gemma Martí Cabanilles. Reina de la Falla, Esther Melo Morant. I president, Josep Lluís Mascarell García. A veure, em pregunten per el WhatsApp, està fent-se l'ofrena a la Mare de Déu que hi ha dins de la col·legiata? No, no la que està fora. Sí, està fent-se l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats. Hi ha dues imatges, una que és la que sempre està dins de la col·legiata i aleshores les falleres acudixen a aquesta Mare de Déu a fer l'ofrena, però com no, els ramells es traslladen després ací, a la Mare de Déu de la plaça major de Gandia, que hi van posant-se uns al costat dels altres, i van confeccionant aquest mantell que estarà ahí, que podrà veure-lo tota la gent, que normalment el lleven el diumenge. Suposo que aquest any també el llevaran el diumenge, a no ser que es faci sí, molt malbé, perquè si deixa, es balla molt... Exacte, se deixa uns dies també posterior a falles, sobretot ara coincidint també al cap de setmana, perquè és moltíssima la gent que baixa el cap de setmana a Gandia i puga veure també aquesta ofrena a la Mare de Déu, aquest mant que se fa en les flors, com estaves explicant, l'ofrena realment s'està fent dins del que és l'església, però el mant està confeccionant-se fora en el que és l'ofrena oficial, no? Fora, clar, en el cadafal de la Mare de Déu, com estem veient en les imatges. Però la frena està fent-se dins, a la Mare de Déu que està dins, i després tota eixos rams es posen també fora en el mantell que va confeccionant-se blanc, roig i groc. No diguem d'oblidar-nos també de tots els voluntaris que s'encarreguen de formar el mant, que li està igual que plogo, que fas aire, ells estan ahí al peu del canyó i no s'han menejat ni un moment, ni siquiera quan s'ha posat a ploure tan fort. No sé si t'has fixat, Esteban, sempre és Manolo Serrano i els seus fills. Sí, Esteban, sí, això. Sí, no sé si t'has fixat que Manolo Serrano, bueno, és un home ja més major, va en guiato, camina, pues,
molt espaiet i ha estat així, eh? A les 4 de la vespre estava i baix, eh? Sí, i quan ella ha vist que tot estava al puesto, se n'ha anat. L'han acompanyat ja per a que se n'anara, perquè no pot estar molt de temps. Sí, dret, però home, que no l'han vist a Manolo Serrano, així, clar que sí. L'home està ahí, vamos, que ho té ja com una promesa. Al pie del cañón, sí, i tota la família Serrano, la veritat. Sí. Ofrena de flors a la Mare de Déu, continuen fent l'ofrena les Falles de Gandia i en directe Tele7 Safor retransmitint-ho amb Esteban Navarro. Ell fa molt poquet, des del passat mes de gener, que té el Teler de les Germanies, una nova tenda que vostès troben al Passeig de les Germanies, i ell, a més, és que és especialista en indumentària, no sols fallera, sinó en indumentària tradicional valenciana, i a més, fins i tot dona la possibilitat de que vostès puguen confeccionar-se les pròpies manteletes, etc. I també està amb nosaltres Vicent Gregori, que és el delegat de Falles de l'Ajuntament de Gandia. Bueno, i com a faller, tu estàs encantat de ser delegat de Falles. Jo he estat seguint-te, Vicent Gregori, en el Facebook, i dic, és que ningú pot dir que no vagis anat a complir, ninguna falla pot dir que no vagis anat a complir en esa falla, a veure'ls, a recolzar-los, a compartir en ells un ratet, un dinar, un sopar, una visita. Sí, ho hem fet, la veritat que sempre. Jo ho he fet també durant molts anys, perquè he estat 6 anys en la Junta Local Fallera de Gandia, i des d'aquests 4 anys que he estat com a regidor delegat en les Falles, i m'ho has dit molt bé, estic desvanit de ser el regidor delegat de les Falles, com a regidor, però sobretot també com a faller, perquè tinc molts amics en el món de les Falles. I sí, anem a visitar a totes les Falles, bé siga esmorzar, bé siga en una visita oficial, que anem tant l'alcalde com jo, bé siga dinant, sopant, però sí que intentem estar una estoneta en cada comissió, i que es vagi també pues, contant com estan anant les falles, també xicotetes coses que se poden solventar, perquè sempre hi ha coses també que se poden millorar del món de les falles i de la ciutat en general, no? I palpar l'ambient del dia de les falles en el carrer, que realment és on està la festa. I sí, encara que ens queden algunes comissions per recórrer, com és la Falla del Grau esta nit i la Falla de Corea també demà, però així i tot haurem recorregut de totes les comissions de Gandia. Vull que afegir una coseta al respecte de Vicent Gregori. No sols ha complit en les falles, també ha complit en tot el que té que veure en la cultura valenciana, perquè jo recordo haver anat a sa casa personalment a dir-li, Vicent, inaugura això i jo vull que estigues com a gran amant de les falles, i ahir va estar. Sé que tenia un altre acte i em va dir, tranquil, Esteban, que a l'hora que siga, però jo hi vaig. I efectivament ho va complir, eh? La veritat és que sí. Bueno, jo molt, molt content, la veritat. Està amb nosaltres Eva Ormeño. Què tal? Hola. Bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres. Benvinguda a esta retransmissió en directe. Este any és que tenim una novetat. Conforme van fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu, anem rebent a persones que fan aquesta ofrena d'una o d'una altra manera. Eva, tu eres de la Falla Serpis. Sí. Com ha sigut viure tot este caos, Eva? Conta'ns, tu que has estat ahí, que has hagut de vestir a gent, que has hagut d'esperar a veure, de vindre, de no... Pues hem començat este matí. Que si anava a passar carrer, que si no anava a passar carrer, que si la Junta ens ha enviat el WhatsApp de que a les 11:30 reunió. Hem començat a desfilar, avui tenien la visita del quartel de la Guàrdia Civil, els han deixat allí i ens hem anat pel remei, corregant pel cotxe per anar-nos al museu en la reunió. Que plan A, plan B, al final plan B. El plan B. Mira, la Mare de Déu, dins de la seu i cap a casa. No. Ara mateix els membres de la Falla Serpis, on estan? Pues estaven aplegant per la corbeta de Ciutat. Perquè sí que arriben, no? Vosaltres sí heu estat, no hi ha passacarrer, s'ha anul·lat el passacarrer, però vosaltres esteu arribant en passacarrer ací, a esta plaça major. En paraules, en bolses de basura pel tratge, en el tratge romangat, però hem aplegat. Molt bé, tu has hagut de vestir algú? Pues el meu xiquet i el meu home, però el xiquet se l'ha llevat al final, tenia que dir-ho. Sí, no he volgut eixir al final, i també vosaltres veient a lo millor que tal vegada estàveu dubtant de si es feia o no es feia, no? La Falla Serpis, una falla és de les més noves, de Gandia, cada vegada amb més gent, perquè aquella zona creix. Sí, aquella zona creix, encara que és una zona que com és un residencial ja són membres d'altres comissions, però bueno, uns anys tenim un poquet més, uns altres anys se'n van uns, tornen uns altres, és com qualsevol comissió de Gandia. Van venir, van anar. Residents de la Falla, carrer, major i passeig. Reina de la festa, Adriana Suquet Xova.
Reina del Foc, Carlota Suquet Chova. Reina de la Falla, Mar Sánchez Ferrer. Presidente infantil, Álvaro Ferrer Cháfer. Reina del Foc, Noelia Ochoa Cháfer. Reina de la Falla, Paula Vidal Peiró. I president, David Moreno Gil. Recorden vostès que els hem dit que s'ha trastocat el que és l'ordre de les Falles de Gandia conforme van arribant, van fent l'ofrena. Carrer Major i Passeig era abans de Sagrada Família Corea, sin embargo hem vist com Sagrada Família Corea ja ha fet l'ofrena de flors a la Mare de Déu i ja se n'ha anat d'esta plaça i ara estan les reines de Carrer Major i Passeig que anaven abans, Esteban. Correcte, de totes maneres jo me dono compte de que nosaltres veiem passar a les falles abans de que les reines s'entreguen els remeis. Pense que estan respetant al volto l'acte protocolari per a donar entre l'entrada en televisió, sí, a les reines i l'ofrena va més avançada per fora que per dins, eh? Ja, sí, això és el que està passant. I ahí estan les reines. Lo important és que ningú se quede sense fer la seva ofrena. I avui es viuran i es veuran imatges i moments que de normal habitualment no vegem. Sí, malauradament també, tot hi ha que dir-ho, però bueno, sí. Ja cal veure la part positiva, no vull que posar-me però negativa, també feia perquè anys, total, mira, plou. També feia anys que no veiem a la Mare de Déu autèntica, per dir-ho d'alguna manera. Sí, ahí está. Mira, la reina de Carrer Major i Passeig, Paula Vidal, amb Ernesto Alborg, la seva parella, fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. I si hi han passat Parc Alqueria Nova, ha passat Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet, ha fet ja l'ofrena a Vilanova, ha fet l'ofrena Alquerieta i Museu Faller, ha fet l'ofrena Carrer Major i Passeig i ha fet l'ofrena Sagrada Família Corea. Aleshores són 6 ja les falles que han fet l'ofrena. Esperem, per tant, a República Argentina, a Plaça del Mercat, Serpis, Benirredrà, Marquès de Campo Perú, Beniopa, Rois de Corella, Màrtirs, bueno, i fins a 23. I estem sentint bandes. Sí. Des d'ací, des d'on estem, en la plaça Major de Gandia, sentim bandes. O sigui que hi ha falles que han decidit fer el passacarrer amb la seva banda i sí, avant. I continuen també veient com entren falles, que igual arriben soles, en aquest cas que estic veient des d'ací, a membres de la falla Rois de Corella, en el cas estan arribant sols les reines de la falla. Suposo que els haurà pillat la pluja abans d'eixir al casal, igual la comissió no ha desfilat, com en altres casos sí que estem sentint, però sí que han arribat fins ací les reines de la falla. Així és, i en directe estan veient-ho gràcies a Tele7 Safor, quan són les 5:25 de la vesprada d'este 18 de març, d'este dia tan important a les Falles de Gandia, de l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, en esta ocasió dins de la seu col·legiata de Gandia. Ahí estan, veus, fan l'ofrena a la Mare de Déu que està dins de la col·legiata, donen els ramells i aquests ramells ara se'n van fora a vestir el mantell, o sigui, se'n venen ací fora on estem nosaltres, a la plaça Major, a vestir el mantell de la Mare de Déu dels Desemparats, que a poc, vostès tampoc poden veure-ho, però l'equip de Tele7 Safor ha reaccionat rapidíssimament per a muntar les coses dins, i no podem veure-ho, però la nostra càmera, que està ací fora, que porta un chubasquero, un paraigües, i va també la càmera tota enrotllada en un plàstic, perquè sí, cal estar ahí, clar que sí. Jo ho havia pensat, dic, pobra xiqueta la que li ha tocat. La falla Avinguda República Argentina. Reina de l'Art Infantil, Sofia Sibera Noguera. Reina de la Poesia Infantil, Laura Tomàs Gómez. Reina de la Festa Infantil, Susana Barber Boix. Reina del Foc Infantil, Maria Moreno París. Reina de la Falla Infantil, Lucía Barber Guerola. President Infantil, Hugo Vera Rumbau. Ahí está. Reina del Foc, Maragda Escrivá Noguera. Reina de la Falla, Rosa Gema Peiró Grífol. I presidenta, Laura Guerola Sarrió. Ahí están, els membres de la Falla República Argentina, amb la seva presidenta, Laura Guerola.
Tinc que felicitar-vos per la professionalitat dels vostres càmeres, perquè la xiqueta està aguantant la de Déu parlant mal i encara li fa sonrises al company que li ha tret el plano. El bon humor que no falti, clar que sí. Sí. I segur que José Luis Estrugo, el nostre cap de realització, el cap tècnic, està diguent-li alguna cosa per els cascos, per animar-la, o sigui que el bon humor no falta. I estan fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu, membres de República Argentina, amb la seva presidenta Laura Guerola i les reines majors Rosa Gema Peiró, Maragda Escrivà, i les reines infantils Lucía Barber Guerola, filla de Laura Guerola, i Daniel Barber, i germana de la que va ser fallera major infantil. Jo hi ha falleres majors, infantils i majors, que me se queda un record especial d'elles. Hi ha diverses que tinc un record especial d'elles. Sí, me'n recorde per coses, no? Però una d'elles és Laura, per exemple. Sí, jo crec que bueno, totes tenen la seva particularitat, sí. Que algunes, sobretot, crec que les infantils també, no?, tenen aquesta gràcia, i que també, conforme fent-se majors, recordes coses i anècdotes del seu any. Sí. Ahí està el teu company regidor Andrés Puig, també, que estava membre, fent la foto, que ell és membre de la membre República, de la República Argentina. Bueno, pues Esteban Navarro, que ens ha acompanyat el Teler de les Germanies des de que hem començat, quan eren les 4 i mitja de la vesprada, l'hem d'acomiadar perquè ell vol fer la frena també, no, Esteban? Tu vols fer la frena, clar, a la Falla Lluís Velda? Clar, per supost. A més, estic dubtós, dic, la meva filla s'haurà animat, no s'haurà animat. Ella, papà, estaràs amb mi? Dic, sí, clar que sí, per supost. Ara vos deixem bona companyia i el molt agraït. El Loles Navarro, la teva germana, moltíssimes gràcies, sí. Esteban, perquè hem après també molt de tu, de tot el que saps d'indumentària valenciana. Gràcies. Perfecte. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. L'ofrena de flors. Esteban Navarro, del Teler de les Germanies, que inaugurava, com dèiem, el passamès de gener, al Passeig de les Germanies, i de seguida seu amb nosaltres la seua germana, i així Esteban podrà fer l'ofrena de flors si finalment ha eixit amb la seua filla. Els ho contem en directe a Tele7, Safor, retransmissió de l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, des de la plaça Major de Gandia, des d'on sentim que arriben bandes, perquè ja el passacarrer s'ha anul·lat. A les 4 i mitja de la vesprada ens han avisat de que s'anul·lava l'ofrena, per suposat no està fent-se dins de la seu col·legiata de Gandia. Però hi ha moltes falles, comissions, que arriben a esta plaça, cadascuna des del seu lloc, arriben a esta plaça acompanyades de la seva banda. I no perdin el somriure. Veiem ahir també com hi ha moltíssima gent baix de lo que són els arcs que estan al costat de la seu col·legiata. Veiem la quantitat de gent que, a pesar de la pluja, en les paraules, està ahir, conforme continuen arribant estendards. En aquest cas ha vist que era el de la falla de Beniapa, que arriba per a la sala ofrena, i com no, els membres de la Federació de Falles, ajudant a la família també Serrano a col·locar aquestes flors en el mant. Clar, és que cal anar traguent els ramells de dins a la part de fora, per això van anar replegant-los i cal traure-los fora. Anem a saludar ja, es troba amb nosaltres Loles Navarro. Què tal? Molt bona vesprada. Hola, Puri. Benvinguda, gràcies per estar amb nosaltres i acompanyar-nos en este temps de retransmissió en directe de l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. És un plaer estar i compartir l'ofrena de flors. Una ofrena que, bueno, ha canviat en els últims minuts, Loles. Tinc entès que les teues filles, les dues, han eixit, finalment han eixit. Sí, sí, elles s'han vestit i han dit fins al final. Sí, la que és fallera, no, és fallera i es posa el vestit i tira avant, no passa el que passa. Exacte, no importa. Sí. Vegem, Loles, que ve molta gent molt abrigada, clar. Moltes, sobretot xiquetes, xicotetes, que porten capes. La capa és forma part de la indumentària per la cobertura d'abric. Les reines i presidents infantils de la falla de Niopo. Més humil, reina de la festa infantil, Paula Arco Solver. Reina del cop infantil, Ruth Moreno Pañol. Reina de la falla infantil, Ainara Carrasó Castellà. I president infantil, Ita Gandia Castellà. Però hi ha un altre tipus de capes, que era per la gent més rica, sí, que sí que s'utilitzava el vellut i embordats i demés. Uh-huh. Es diu la capa
i si portava mànigues es dia capoto. Ahí està. Falla Beniopo. Després de la Falla República Argentina i la Falla Beniopo és la que fa Duzzi. No està en Plaça del Mercat Serpis, Benirredrera i Marquès de Campo. Aleshores, no facin vostès cas de l'ordre de les falles que estava previst en un primer moment, perquè conforme van arribant, Fermí Romaguera, membre de la Federació de Falles de Gandia, va anunciant a les persones que venen i estan entrant en esta plaça major i fan l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Ens acompanya Eva Ormeño de Serpis, Vicent Gregori, regidor de Cultura i delegat de Falles a l'Ajuntament de Gandia, i Loles Navarro, del Teler de les Germanies, especialista en indumentària fallera, i ens contava lo de les capes. Parlàvem amb el teu germà Esteban, que clar, estem veient que com s'alcen la falda, veiem baix les enaues, que també moltes d'elles tenen moltíssima faena, fils, molt ben fet, etc. És una part de la indumentària fallera, és molt bonica també. És molt bonica, perquè la dona valenciana cuidava molt la seva roba interior i procurava sempre tindre la roba amb bordats, fontilles, entredossos i de qualitats molt suaus i fines, perquè anava en contacte totalment amb la pell. Sí, estem veient i podem comprovar les imatges que estan dient que no es facin fotografies. Sí, per anar més de pressa, perquè encara queden moltes comissions, hi ha gent que està esperant així al carrer i això pues, acelera més. Etcètera. I com dèiem, el que és faller trau al seu xiquet xicotet o a la seva xiqueta xicoteta i cal alleujar. Vegem capes també en els homes, etc. Loles, vegem també cada vegada més els barrets en els homes. Ho comentàvem en Esteban que l'home cada vegada vol anar més guapo, va més faller, va més arreglat. Vegem al company José Vicenç. Ai, José Vicenç, que va amb el fill de Susa Calafat. Ai, que guapo està el xiquet de Susa Calafat. Ara el tindrem així amb nosaltres, que José Vicenç s'assentarà un ratet amb nosaltres i estarà així també comentant. Mira, José Vicenç porta un mocador. Sí. Es porten barrets, mocadors. El mocador era sempre una part fonamental, perquè a més podies després posar un barret. O bé podia ser una rodina que té l'ala ampla i o també els homes que anaven en la copa, en el més alt. Quan l'opera de flors, les reines majors i presidents de la família Beniopo, reina del foc, Alicia Vidal García, reina de la falla, Laura Romaguera, i president, Joanjo Reis Custer. Però està posant-se molt de moda, eh? Sí, cada vegada més. I de diferents tipus. És que es vegem així més en pico, més quadrats, més... També està la montera. Sí. Que acaba en forma puntiaguda. Falla Beniopo, Juanjo Reig, fent aquesta ofrena de flors a la Mare de Déu. Es veu que a presidents i reines sí que deixen per ser la foto. Sí, jo crec que per ser també els presidents i les reines un any una especial, sí que deixen, i la resta de la comissió intenten agilitzar perquè vagi tot més a pressa, perquè la gent no tinga que esperar-se tant, sobretot si no caben dins de l'església i estan fora esperant-se, perquè encara, per desgràcia, continua plovent poquet, però continua havent este temps. Sí. Bueno, ahí està, vostès ho poden comprovar, es veuen paraigües, i ahí estan posant el roig a aquest mantell, aguantant la pluja, membres de la Federació de Falles de Gandia i els fills de Manolo Serrano, que sempre col·laboren des de fa moltíssims anys en l'ofrena de flors a la Mare de Déu, i en els últims anys, des de fa 8 anys, que està aquesta imatge de la Mare de Déu confeccionada pels germans Minyana, que en deia Josep Lluís Mendieta, que van a restaurar-la un poc més. Diu que tots els anys li peguen un repasset, però van a... Sí, perquè de vegades també del trasllat, aquest matí, per exemple, estaven en una grua fent el que és el muntatge de tot el cadafal de fusta, també el que és el Jesuset i la cara i de la Verge, tot això, pues, a poc a poc, del mateix muntatge d'estar en el magatzem, pues, se perjudica, i pues, de vegades sempre hi ha que arreglar alguna coseta i això pues, ho fan. Com sempre ho ha fet els germans Minyana. Molt bé.
Pues és hora ja d'acomiadar a Eva Armenyo, que ha estat amb nosaltres de la Falla Serpis, que no has pogut veure l'ofrena de flors de la teua falla. No passa res, ara el veuré. Estava sí. Cantant, però clar, estàvem tots ahí, tenen que anar... Que arribeu ahí, hi ha un poc d'embús? Sí. Clar, arribeu quasi tots a la mateixa clar, hora, no? Al no hi haurà un passacarrer. Entonces arriben tots a la mateixa hora i van passant, clar, uno darrere l'altre, darrere de l'un al dos, de tota la vida. Sí, molt bé. Eva, moltíssimes gràcies, un plaer estar amb tu. Gràcies. Adéu. S'incorpora així a esta retransmissió en directe de Tele7 Safor de l'Ofrena de Flors a la Mare de Déu dels Desemparats el nostre company José Vicenç, que ve amb el xiquet de la nostra companya Susa Calafat. Al braç, mira que bonico és, mare. José Vicenç, tots els anys, què tal, companya? Tots els anys portes un xiquet al braç. Tots els anys me donen un xiquet i jo ben orgullós, ben content, a més que m'agraden molt. Has portat a Noa, el company de Patri Grau. Sí. Has portat també a Carles? No, al seu germanet. Carles és el germanet. Sí, sí, però això dic, has portat també a Carles, el germà? Sí, també. També, molt bé. Ha sigut impressionant el que hem viscut des de Beniopa fins ací, la veritat veure, és que contam, José. Ha sigut una odissea des que ens hem concentrat tots a la plaça Major de Beniopa fins que hem aplegat a la col·legiata, perquè bé, des que hem anat a per la reina de la falla infantil, a Inara i a per Laura, la veritat és que ha començat a ploure d'una manera impressionant, però bueno, els fallers de Beniopa som així, no? Som collonuts i hem vist amb els paraigües tapant les reines i en una odissea impressionant, però ahir hem estat fent passacarrer, inclús ballant, els plors de les reines, però bé, hem intentat salvar la situació com hem pogut i ens hem parat, hem fet paronets, però hem pogut aplegar, banyats, però bé, mira, tinc que... Clar, perquè portes espardenyes d'Espart. Sí, i això se banya. I aleshores... També escala l'aigua. El fají de bufanda, vull dir que... Però bé, ens dona igual. Ens dona igual perquè vam ser un passar molt bé i hi havia que estar, clar que sí, hi havia que estar. Reina de la festa, Yasmina Santa Maria. Pues ahí està el nostre company. I jo fent la foto i tots veuen que estic fent-los la foto perquè volia fer la foto de com Vicent Gregori, el delegat de Cultura, li posa el gorret al nostre xiquet, el xiquet de Susa Calafat. Porta molt bé, eh? Es porta bé. De veritat, sí. S'acopla bé a tu, és que s'acoplen bé a tu tots els dies. José, això vol dir algo, eh? A la ràdio, no sé. A veure què fa algo, no? Vicenç, monta't una escoleta, José. Bueno, José, la falla Beniopa més que desvanida, no? Molt desvanida. Més que desvanida. 15 palets, supercontent, la gent, la veritat, molt agraïda. Ens heu de treballar molt. Exacte, això sempre és la recompensa d'un bon any. És que treballem molt en Beniopa, de veres. Sí, la veritat és que durant tot l'any és molta la feina que es fa per part de tots els grups de gent, bé en comparses, bé en emissions, bé en cabalgades... En la falla, en la crítica, que treballo també moltíssim. L'Incheny, gràcies, molt. Sí, Pep Morant, de Salí. El llibret també, guanya també una menció especial, això 50 anys de l'emissió de Beniopa. De Beniopa, la veritat és que... La veritat és que molt bé. Estem molt orgullosos del poble i de la comissió, clar que sí. Estem en directe quan són les 5 de la vesprada i 41 minuts. I ahí està l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats dins de la seu col·legiata i fent aquesta ofrena les falleres que arriben a la plaça i tenim entès, José, tu ens ho pots confirmar, ens ho ha contat també Eva Armenyo, que es fa un embús, no?, a l'arribar, perquè esteu tots ahí, però això estan dient que no poden fer-se fotos a no ser que siguin les reines o... És un caos, perquè és just a l'entrada del carrer Major és quan es fa l'embús, tot el món vol arribar, just també dona la causalitat que comença a ploure més intensament i això fa que ralentisse tot, les reines es banyen els trajes, tenen que butxar-se les teles per a no banyar-se-les, per a no estropejar-se-les i ahí comença un poc la història, no?, el caos este. La gent quan vos veu pel carrer, quan veniu de venir, pues, quedaria sorpresa, no?, diguent, a pesar de la pluja, on van, no?, banda de música, estendard, totes les reines i presidents, però jo crec que és una demostració més de que les falles té igual que ploga, que hi ha bon temps, sinó que responen davant un acte com és l'ofrena a la Mare de Déu. Sí, sí, a més, una anècdota és que moltes xiquetes, per exemple, les meves nebodes, que tenien, volien vestir-se sí o sí, ploguera sí, o no ploguera. Sí, ho parlàvem amb l'Oles Navarro, i també. Hi havia que vestir-se. Que diu que la que es fallera diu que es vist sí, sí, i que tira avant. I no tenien i que plou, fred, pues, que es banya, que ja està, que no passa res. A mi sí de casa, jo estava gelat, i elles, jo no tengo frío.
Jo no tengo frío. I anaven més contentes que res cap a Benioba. Jo, la veritat és que les enveixo i això és ser fallera, la veritat. Claro, eh? És que sí, això portar-ho és ser fallera. Portar-ho en la fallera. Sang, sí. Sí, sí, sí. El no queixar-se de res, de dels res, monyos, dels, les hores, de la pluja... Mira, veiem al començament de la retransmissió en directe. Ara estem veient allà l'acord d'honor i hem vist també a les falleres majors de Gandia i veiem, com no, a la fallera major de Gandia pues en la cara un poc de decepció, no? Perquè suposa que ja s'haurà imaginat aquest acte d'una manera durant molt de temps i és d'una altra manera. Jo per traure la part positiva pensava, sempre ens en recordarem d'aquell any... Que va ploure. Claro, a més jo ja tinc l'exercici fet, perquè quan jo em vaig casar va ser el dia més plujós de l'any, d'aquell 2004. Va ploure molt, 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 molt. I jo, sabeu què pensava? Jo pensava que siga això tot el que m'ha de passar en la vida, saps? Com te ho vas passar? Genial, xulíssim. A més, és que ningú se n'anava d'allí, perquè com estava plovent, des de les 6 del matí es vaig tindre tot. Esteu amics de Xeresa. Home, allà està bé, allà està bé. No, clar, és que és veure aquesta part positiva. Xica, doncs mira, és el que... El que ha tocat, no se pot fer res, i ja que tirar-ho endavant. Sí. I continuem escoltant bandes de música, eh? Sí, és que arriben a la plaça, a veure, és que s'ha anul·lat el passacarrer, però les falles estan arribant a la plaça acompanyades de les bandes i estan aprofitant... Pues això, el ratet que potser plou un poc menys, el ratet que plou un poc menys per arribar a esta plaça. Què vas a dir-me, que acaba de passar Benirredrà? No, anava a marcar-te també, anar marcant-nos quines són les comissions que van arribar, però no deixar-nos cap comissió, que va arribant ara, molt bé, la falla Benirredrà, i també estem veient també l'estendard de la falla Grau. Pues imatges sense dubte inèdites les que estem vivint en esta ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. I han passat, pues això, mira, meu marca sí molt bé el delegat de falles de l'Ajuntament de Gandia, que està en tot i està ahí superatent. República, han passat Parc Alqueria Nova, Exèrcit Espanyol Jardinet, Vilanova, Alquerieta, Museu Faller, Carrer Major i Passeig, Sagrada Família Corea i Avinguda República Argentina. No han passat Plaça del Mercat i Serpis, sí ha passat Benirredrà, no ha passat Marquès de Campo Perú, sí ha fet l'ofrena de flors Beniopo i també fins i tot Falla Grau. Què està passant ara? Està fent ara l'ofrena de flors. Nosaltres veiem l'estendard ara. Igual i fins i tot veiem que hi ha falleres que encara que està plovent pugen per a fer-se la foto, perquè ja veiem que la Mare de Déu a si fora comença a tindre ja el gust d'aixòs clavells. Esteu bé, José, perquè estic patint, no fa fred per al xiquet, no? Esteu bé, així s'està bé, perquè tenim els focos i ens donen caloreta. Sí. La ofrena de flors, les reines i presidents de la falla Grau, reina de la festa infantil, Àngela Berbegà i Sabater, reina del foc infantil, Laura Bolo Campillo, reina de la falla infantil, Laura Lloret Aparici, president infantil, Juan Lloret Aparici, reina de la poesia, Beatriz Blanes Pellicer, reina de la festa, Ainhoa Todolí La Roda. Reina del foc, Germina Rodríguez Soler. Reina de la falla, Paloma La Casa Sancho. I president, Francisco Javier Viciano Orihuel. Fermí Romaguera, de la Federació de Falles, anunciant aquesta arribada de reines i presidents de la falla del Grau. Del Grau. És que, clar, igual també, si venen des del Grau, se'n van abans, perquè si no, igual... O si ja està ben ahir, no sé, és que no sé què... Sí, possiblement, normalment ells venen en marina i possiblement hagin telefonat per avançar, perquè com s'ha avançat tot ja estarien les reines, els acompanyants i el president, i els hagin portat abans de la previsió, en lloc d'estar esperant-se normalment com farien per eixir en la desfilada, doncs han arribat directament així a la plaça de l'Ajuntament per entrar a la seu, a la col·legiata de Gandia, a fer aquesta ofrena a la Mare de Déu. Doncs ahí està la falla Grau, fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu, les seues reines, i la retransmissió en directe de Tele7 Safor.
una falla, jo encara no ho he vist, vaig esta nit, però m'ha dit que té un carrer, un engalanament de carrer impressionant, que són edificis de Gandia, edificis del Grau, del Port, de Gandia, fets en miniatura de fusta i als quals no li falta cap de detall. Falla Grau, les reines de la Falla Grau, que s'han esperat per a poder-se fer la foto totes juntes. La Falla Grau, que era la que feia Dèsset. No es pensen vostès que estem ja en la falla que fa Dèsset. És que l'ordre no està seguint-se, l'ordre establert per les falles de Gandia, perquè ja saben vostès que està fent-se l'ofrena de flors en la part de dins. Comentàvem, Loles, amb Esteban, que vosaltres sou especialistes també en fer manteletes i delantals conforme cada fallera vulga. Sí, sí, són personalitzats. Personalitzats, sí. A més, cada una de les falleres que puga passar per el teló de les germanies, a banda de poder triar el teixit, pot triar inclús tot el que són les puntilles i la combinació que vulga. És a dir, si vol una mantellina conjunt, el pentinador i el davantal, també és possible. També. Mm-hmm. Això són coses que sol fer-se la gent de tant en tant? O això tu ho fas una vegada i fins a quan el fas un delantal i una mantellina? Doncs pues no, últimament el que se fa és que a cada traje se li posa la mantellina, el pentinador i el davantal. Ah, cada vestit que es fa, sí, cada, sí, fallera. Tal volta, si tens una mantellina única, la pots intentes acoplar-la a totes les indumentàries que tingues. Però el que sí que es fixe és el davantal i el pentinador per a cadascuna. El pentinador, que és una cosa que es torna a portar, diuen, perquè s'havia un poc anul·lat de la indumentària fallera. Hi havia gent que no el portava o sí? Conta-me-ho tu, sí, perquè sí que sentia que últimament no es portava tant i ara es torna dur. Sí. Hi ha modes també en tot això. Hi ha modes, però realment si ens senyem un poc a lo clàssic, a l'antic, el pentinador era molt important perquè les dones anaven sempre en el xipó i anaven molt encorsetades. Per tant, el que passava és que sota l'escot el portaven un poc a l'aire. Fermí Romaguera anunciant a les reines de la falla Serpis. La presidenta és Anna Sabater i el president infantil Pau Bonet i la reina és Soraya Díaz i la reina infantil Sonia Ros. Ahí estan els membres de la falla Serpis fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. La falla Serpis era la que fa nou, però han passat més. Ja no està Alejandro, José? Se n'ha anat Alejandro? Se n'ha anat Alejandro perquè estava ja cansat. Ja, pobre. Alejandro, el fill menut de la nostra companya Susa Calafat, el germanet menut de Carles, el fill major de Susa Calafat, que ha eixit en esta ofrena de flors a la Mare de Déu amb José Vicenç, que ja és un expert en xiquets que porta la ofrena. Sé com col·locar-me-lo ja. Molt bé, molt bé. Mireu, ahí està, la fallera major de Gandia, Maria Bernabéu i Clàudia Gasque, la fallera major infantil. I ahir veuen vostès la Mare de Déu dels Desemparats, que es troba dins de la seu col·legiata de Gandia. La veritat és que per a mi és una ressenya, dies com avui, no? Que no hi sent bonics i que bueno, les reines pues, tenen aquesta tristor, no? Sobretot quan he vist la nostra reina de la falla de Nió, perquè estava trista i l'hem vist plorant i no sense el sentiment d'impotència un poc
no sé, la veritat és que dona un poc de llàstima, perquè sempre... Vols que tot estiga bé, que el sol estiga fora, que facin el que havien pensat. Sí, i és un poc de tristor, però després, una vegada, inclús els músics, no?, que participen un poc de l'alegria, impregnen un poc i donen un poc d'esquena al temps, pareix que no, però porten en volantes a la reina i ja canvia l'assumpte. Ai, la música, José, si no t'agrada la música, la música i els músics. Imprescindible, eh? Que aguanten el que no està escrit. Bueno. Caminant, amunt i avall, tocant, animant. És algo increïble. Tocant en passacarrer i tocant dins dels casals. I tocant música de passacarrer i pas dobles i tocant també xaranga i coses d'estes de més... Més festives. Més festeres. Reina del Foc Infantil, Liliana González Carpinter. Reina de la Falla Infantil, Nayara Moltó Signes. Presidente Infantil, Hugo Pérez. Reina de la Poesía, Yaila Franco Moreno. Reina de la Festa, Vanessa Muñoz Martí. Reina del Foc, Sandra Muñoz Martí. Reina de la Falla, Núria Polo Faus. Y Presidente, Borja Llopis García. Ahí están. Plaça Elíptica, que és la que fa 18, però clar, no és la que fa 18 que ha passat per ací. Plaça Elíptica fa l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats dins de la seu col·legiata de Gandia. Els conta en directe Tele7 Safor quan són les 6 menys 10 de la vesprada i són ja 12. 12 són les falles, les comissions falleres que han fet l'ofrena en hora i mitja. Normalment són 2 horetes i mitja. 12, normalment, no? Perquè és, crec que un dels recorreguts més llarg que n'hi ha, perquè també tenen que anar esquivant els monuments que ja estan que ja i estan també tenint en compte plantats. Que ja n'arriba les falleres majors, estan ahí ja estan dins ahí de la seu col·legiata, les falleres majors i les corts. Sí, i també és una... Com, al arribar i fer directament l'ofrena, segurament avui, com bé has dit, Puri, acabem molt pront, no, a l'horari al que estem acostumats durant tots els anys. Reina de la Falla Infantil, Sara Aparici Morant. President Infantil, David Morant de la Guia. Reina de la Falla, Aure Moncho Martínez. I president, Alfredo Martínez Casanova. Veient també, encara que no totes, però també hem vist que alguna comissió, sobretot la de les primeres que han arribat desfilant des dels casals, que han portat el que és la cistella també, que normalment porta la comissió, no sols la frena que fa cada reina, sinó sí. La cistella que porta la comissió i que les deixen així fora davant de la Mare de Déu que està a la plaça de l'Ajuntament, que a poc a poc també pues, van portant des de les diferents comissions. Ahí veiem a la... responsable de cultura dins de la Federació de Falles de Gandia, Maria José de l'Olmo. I fallera, justament, de la falla Roís de Corella. De Roís de Corella. I ahí estan els papàs de... la xiqueta va ser el bateig de fa uns anys, eh? Sí. No sé si farà... Que farà 6 anys? Ara no recordo. Ja se les en faltaven recordar-me dels bateigos també dels anys. La madrina. Però sí, ahí estan. Anem veient-los créixer cada any en cadascuna de les ofrenes a les persones que són fallers. Presidents de la Falla Beni Pescar. Reina de la Falla Infantil, Sandra Bataller Castelo. Reina de la Falla, Alba García Pizarro. I presidenta, Suni Faus San Alberto. Ahí està la teua falla, Vicent. La meva falla, meu barri, venir a pescar. Que guai, perquè tu ho vius molt, també. Sí, jo tota la vida, la meva família està involucrada des de sempre en la comissió, jo des de menut que he eixit, i damunt tenim el casal baix de casa, bueno, al costat de casa, i això fa també que sí o sí, per obligació, els divendres, almenys abans d'entrar a casa o quan eixes, el casal n'hi ha gent, i entonces és una família. Quan aquelles falles que som poqueta gent, per sort o per desgràcia, però sempre és una família i al final acaben sent pues, amistats de tota la vida que són els que estan ahí. Parlant de festa, José Vicenç, conta'ns, Falles Festival Sound. Mala festa que teniu ahí. Males festes, Males festes. Portem des del diumenge sense parar
tots els dies a milers de persones allí concentrades, ballant, disfrutant. A ells tampoc els importa que plogui, que jo no plogui. Jo crec que no, jo crec que no. Mentre respecte més o menys el temps, jo crec que la gent va acudir esta nit, ja és l'última nit. Tenim a DJs importantíssims que van a passar per ahí i segur que va convertir-se en una gran festa de cloenda d'estes falles 2015, ja veureu. I bé, si us animeu a vindre, segur que us agradarà. Tenim una zona VIP molt xula, a més, que hem col·locat allí. Dicemos, mira tu i a mi, sí, jo no sé, zona VIP, com nosaltres sempre anarem a la zona. No sé si estan convidant-nos a que anem a la nit, però bueno, ja saben, José, que si anem, preguntarem per tu i per la zona VIP. Molt bé, molt bé. Aprovechem ahí a totes les reines i a la presidenta de venir a pescar. Esta nit tenim a Pascal Renault, que estarà per allí, tindrem al nostre DJ Carlos Carmona, tindrem a Javi Martín, no sé, una varietat de DJs àmplia i amb una experiència important, que bé, ja estan acostumats a aquestes festes i segur que van a fer tremolar els ciments de la plaça de Tirant. Molt bé. Deia Vicent Gregori que estaven ahir les reines de Benipescar, que veig gent que fan l'ofrena dins i a poc fora, com ara mateix no plou, es fan també la foto fora, ja que dins les coses van més a pressa. Sí, estem veient que van més a pressa, jo crec que ja són aquestes falles que han eixit del casal quan has començat a ploure pues, més i que, mireu i això, que realment... Mireu això, per favor. Sí, diguem que el Amparo que és faller és faller. Ese xiquet o esa xiqueta, perquè no ho veig... Xiquet. Té dies. Té dies, és però que té dies. No seran ni dues setmanes. Una o dues setmanes. I ahí està fent l'ofrena de flors perquè segur que sa mare diu. Ha de Santa Tecla i el seu home Vicent en els seus fills. La mare que va ser la reina de la falla l'any passat. Amparo Pérez. Reina de la Falla, Susana Sánchez Sánchez i presidenta Maure Albiñana Martí. Ahí està Maure Albiñana, que ha sigut fallera major de Gandia l'any 2010. Eixa me la sé mogolló perquè és la... I ara presidenta de la seva comissió, la presidenta de la Falla Escoles Pies. Falla Escoles Pies. Dismeloles, que... No volia interrompir, no, però... No, tranquil·la. He vist en la Falla Escoles Pies que estava Ada Santa Tecla, que va ser fallera major de Gandia, sí, en l'any 86. Tenim una gran amistat. I el xiquet és família i té aproximadament 13 o 15 dies. Ah, sí, aleshores per ahí està, no arriba ni a dues setmanes. Sí, abans de lo que és ara, els xiquets se batejaven sobre aquests dies, aquesta quantitat de dies de nàixer. Ahí están Maure Albiñana y la reina de Falla, plaza Escoles Pies, fent la ofrena de flors a la Mare de Déu. La reina es Susana Sánchez y la reina infantil Julia Miralles y Maure Albiñana, que es la presidenta. Una dona que ha sigut, una xica que ha sigut fallera major de Gandia i aleshores també... Este any no es fa el que s'ha fet altres anys, que és que les falleres majors d'altres anys eixien davant de la fallera major per a fer l'ofrena. Per a fer l'ofrena. Clar, este any és que la fallera major ja està a dins, ja està en la seu col·legiata de Gandia. Però bueno, a pesar de tot, jo crec que l'acte ha eixit prou bé. Sí, molt bé. Han sabut reaccionar, organitzar-ho molt bé. Sí, sí. Telesat Safor també ha reaccionat ràpidament. I ahí estan fent bueno, estava comentant que ha passat per ací baix. Ha passat per ací baix la presidenta de la Falla de Benipescar i estava comentant-me que també n'hi ha en alguns casos, en aquest cas m'ha comentat, que demà pel matí faran també una ofrena dins de les esglésies. Sabeu que demà és el dia de Sant Josep, totes les falles en l'església del seu barri celebren la missa de Sant Josep. Ja dic que abans de començar la missa, totes aquelles falleres que vulguin vestir-se demà, si hi ha millor previsió, puguen també fer l'ofrena a la Mare de Déu dins de les esglésies de cada barriada, com ho comentarà ara la presidenta, i és pues, una opció més també que se dona a totes aquelles falleres que per desgràcia no han pogut eixir avui degut al temps. Sí. Bueno, pareix que no plou ja, no? No plou. Ha deixat un peliu de poc no de ploure. És el que deia la previsió, que seria intermitent, que plouria molt, a ratos pararia, però clar... A més, està tota la setmana parlant tu i jo, patint, si plouria, si no plovia, i al final s'han complit
previsions. Patint, sí. Fins que ahir Miguel Ángel López, el meteoròleg, em deia mañana una suave lluvia, no es la gota fría que esperábamos hace una semana. Yo digo, bueno, que això pareix que va arreglant-se. I finalment esta matí deien això, que sí, que de forma intermitent, que el temps estaria molt invariable, però... Ahí vegem en la imatge a Fermí Romaguera, juntament amb Maria José del Olmo, que són els que van anunciant qui fa l'ofrena de flors en cada moment. I ahí estan els membres de la Federació de Falles de Gandia arreplegant cadascun dels ramells. I la fallera major de la nostra ciutat, Maure Albinyana, i la fallera major infantil, Clàudia Gasque, amb el president en funcions, Ximo Barber. I segur que en la ment de tots està Pep Lloret. Va confeccionant-se el manto a poc a poc. I anem a... Nosaltres posant, perquè venen i ens fan fotos i tot, així. Nosaltres continuem així fora, eh? Vostès, si venen i s'acosten a la plaça Major, que ara mateix no plou, i és un espectacle molt xulo veure a totes les falleres passar, perquè van guapíssimes per a l'ofrena de flors. Molta de la gent es posa els millors vestits que tenen, eh? Per a l'ofrena de flors de la Mare de Déu, veritat. Sí, jo a mi està sorprenent-me que està així molta gent, eh? A l'ofrena, a pesar de la pluja, estan així molt falleres que al final han decidit vestir-se i vindre així a la seu, a la plaça de l'Ajuntament, a fer l'ofrena a la Mare de Déu. Jo crec que... L'ofrena de flors del rei i president de la falla Barri de Cris Rei. Reina de la falla infantil, Àngela Rodríguez López. President infantil, Àlex Vergara Gregori. Reina de l'art, Blanca Dalmases Prunyonosa. Reina de la poesia, Sílvia Bercher Llorenç. Reina de la festa, Sheila González Luque. Reina del foc, Anna Castelló Cumplido. Reina de la falla, Noelia Olivares Madrigal. I president, Emilio Gómez Pedrós. T'he de dir, Puri, que la reina de la falla infantil de Cris Rei, Àngela, va vestida del teler de les germanies. Sí. Porta un davantal únic i exclusiu per a ella, fet a mà. Mira el que parlàvem, que vosaltres es podeu personalitzar. Exacte. Amb base de plometi i rimall i rematat en puntilles artesanals. El pentinador està fet també a mà. La base de jugar les puntilles i tindre un acabat en les formes que... més ens agrada. Sí. La mantellina és un model curt de mitja lluna amb base de nipi i rematada amb puntilles. A joc amb el davantal i el pentinador. Clar, ho porta tot a joc perquè ha sigut, se ho ha confeccionat ella, no? Exactament. Vosaltres li ho heu personalitzat. Eso es. La mantellina és exclusiva també. I bueno, sa mare Carmen és una gran amiga d'Esteban i Anna. Esteban és el teu germà, Esteban Navarro. El germà, sí, i Anna és la meva cunyada. I els va demanar alguna cosa especial, veritat. Exacte, i ha quedat molt contenta en com aconseguir l'objectiu que s'esperava. Ha fet ja l'ofrena, l'has pogut veure a la reina de Barri Cris Rei? Sí, la tenim així davant. Aquesta xiqueta, Àngela. Ah, però està davant de nosaltres. Està la gent davant... ja la pogut veure, sí, en les imatges de Tele7 Safor, en la retransmissió en directe de l'ofrena de flors de la Mare de Déu dels Desemparats. Pues és la xiqueta que està així davant de nosaltres. Impressionant la col·legiata de Gandia. M'encanta aquest edifici gòtic, espectacular. Les falleres, quan ixen, ara que no plou, el que fan és que es posen davant, com poden vostès comprovar, de la Mare de Déu dels Desemparats, en la imatge que està fora, la imatge confeccionada per a l'ofrena de flors per part dels germans Minyana, i es fan la foto. Eixa foto que tal vegada dins no poden fer-se perquè les coses han d'anar un poc més a pressa, perquè ara mateix no plou, però és que en qualsevol moment es pot agarrar i tornar a ploure, que antes s'ha agarrat i ha plogut molt.
Pues el traje de valenciana. Sí. Té que no deu de destacar massa unes coses de altres. Té que ser molt rica i molt suau. Té que mantindre una harmonia en colors i teixits. Sí. Sí. Perquè la riquea realment és, a part de lo que és el davantal i les i la mantellina, és en les teles i en les en l'or, l'argent, les perles i les com se diuen les perles verdes, les esmeraldes. Les esmeraldes, exacte. I això era la riquea més de important de, dels vestits. Els que sabeu d'això, n'hi ha tantes coses, Lules. És un món. La uniformitat del traje, els colors, la manteleta, el pentinador... no sé, és que... Bueno, i fins i tot avui que hem pogut veure moltíssim encaix, gràcies a veure les enaues que s'han alçat la falda, les falleres per a poder-se tapar, i hem vist també que hi ha molta artesania baix, en les faldes de baix. Cosa rara. Molt de fil. No s'alcen les faldes. Sí. Però ho porten molt xulo, també. Que llàstima que no, que no puguem veure l'Àngela, així davant que la tenim. Sí, però haurà passat abans. Sí, és possible, sí. Però la tenim tan prop. Sí. Un traje molt bonic, eh? Sí. Molt bonic, sí. El teler de les Germanies que està des del passat mes de gener, eh? Amb tot això, així en Gandia, eh? En el número 80 del passeig de les Germanies. El número 80 de les Germanies. Que ens contava el regidor que va anar a la inauguració. Des dels més menuts fins als més majors fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. I ja sé que no té res a veure amb el tema de la indumentària fallera, però s'ha fixat que cada vegada... Això és un comentari ja meu, perquè m'ha donat compte, no? Que cada vegada més hi ha jaquetes polars i parques amb l'escut faller i van tots d'un color. Sí. Abans això no estava, abans tot el món anava i baix anaves en una camiseta interior o ben abriga, com vaig jo, que porta tres mànegues ara mateixa, i anava la gent en el blusó. Ara, el blusó se'l posen si fa calor, i si fa fred, el polar, i si fa molt de fred, la parca. Sí, això és una cosa... És novedós, això, eh? Bueno, fa uns anys, la veritat que cada faller portava el seu blusó i el mocador, que era el típic de quadrets, blanc i blau. Després les falles ja també es van fer blusons per comissions, on està bordat l'escut de la falla, i cada comissió després ja li afegia, per anar tots igual, un mocador també del mateix color. I després ja també és veritat que s'han fet algunes forros polars, altres eixes parques, també en eixes escut de la falla, i que se gasten normalment, pues, en molts actes que igual són oficials, però no requereix d'anar vestit de falles, i s'aprofita, pues, per anar tots junts, no? com a germanor, i és una qüestió de lo que tu dius, no porten el blusó, però porten eixa parca i poden anar tots vestits igual. Jo arribo a tindre de la falla hasta 4 blusons. Uno d'un grup, un altre del oficial d'aquest any de la comissió que anem a posar-lo oficial, altre de altre any de Reyes. No, van a posar-lo altre... oficial perquè José Vicente ha dit que es posa oficial. Ja, i a la fi, no. I al final, per elegir com qualsevol dia que el poses, quina jaqueta em poso avui, i blusó. I també tinc una cosa, és lo més còmodo. Que dies de les falles, no? Sí, sí, sí. És lo més còmodo el tindre algo que saps que el vas a posar. Jo que estos dies estem, tant l'alcalde i jo, recorrent totes les falles i que anem en l'usó, lo bo que és alçar-te, te poses els tejanos, les deportives, i saps que damunt va el blusó. Sí. Jo tinc dos, uno de Radio Gandia i uno de Teleset Safor. Molt guapets els dos. A més, el de Radio Gandia el se'n posem totes les falles. Totes les falles. Des que apleguem a la ràdio. I el de Radio Gandia és blau i groc. I el de Teleset és el blavet també de Teleset. Vull dir que som corporatius també, igual que en els grups de José Vides de Beniopo. Bueno, pues mira, parlant de blusons, dime. També en el tele de les Germanies se poden encarregar el blusó. T'ho dic perquè tu pots comprar la tela que vulguis i te'l portes i te'l confeccionen. Ah, en qualsevol tela? Sí, sí, la que tu tries, te'l portes i te'l fan. Ah, pues això és xulo també, mola. Sí, perquè no és una novetat, és una novetat i a més... Igual té que encarregues uno que 21. Molt bé.
Que guai. Falla Plaça del Mercat està fent l'ofrena de flors en aquest moment. Per tant, ja són 18 les falles que han fet l'ofrena de flors. A veure, Fermí Romaguera, Marques de Campo. Reina del Foc Infantil, Marc Pérez Farinós. Sí. Reina de la Falla Infantil, Selena Femenía Lozano. President Infantil, Aarón Vizcaíno Vella. Pues Fermí Romaguera anunciava les reines de Marques de Campo, Perú, que fan l'ofrena de flors a la Mare de Déu en este moment. Marqués de Campo, Perú, fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Marqués de Campo, Perú. Tal com anuncia Fermí Romaguera. Reina del Foc, Ariadna Márquez Pérez. Reina de la Falla, Ana Miñana Rubio. President, Antonio Ramírez Ramón. Mira, parlàvem de falleres majors que jo al cap del temps sempre me'n recordo d'elles, una d'elles és Liliana, que acaba de passar per ací, entre Requena, Requena, son pare, i veus, és que a més a Liliana vaig conèixer a son pare també, i també pues, guardaré bon record d'ella, de quan va ser fallera major de Gandia. Ofrena de flors des de la seu, col·legiata de Gandia, entren per una porta, llixen per una altra, encara que han anat arribant a la plaça major conforme han pogut cada falla, cada comissió. Reines i president infantil de la falla, plaça Sant Josep Raval. Plaça Reina Sant de la Josep Festa Raval. Infantil, Carla Vila Pastor. Reina del Foc Infantil, Maria Bordes Rodríguez. Reina de la Falla Infantil, Elia Torres Berzosa. I president infantil, Salva Fernando Folgado. Veient també des d'ací a moltes persones, tenim pinta de ser turistes que estan ací a la plaça Major fotografiant a les reines i que eixen de la seu col·legiata, i no sé si entre ells estaran, com sap la gent des de l'Ajuntament, conjuntament amb la Federació de Falles, s'ha iniciat eixa tramitació de l'expedient per a declarar les falles de Gandia festes d'interès turístic nacional. Raval. Reina de l'Art, Sara Moncho Malonda. Reina de la Poesia, Raquel Moncho Malonda. Reina de la Festa, Chus Oltra Bertó. Reina del Foc, Núria Escrivà Grau. Reina de la Falla, Paula Olaso Paredes. I president, Diego Gordo Llopis. Sant Josep Raval, que fa l'ofrena de flors. 6 de la vesprada, 16 minuts en directe des de la plaça Major de Gandia, on, com deia el regidor Vicent Gregori, passen per ací moltes de les falleres que, com no plou, aprofiten i es fan la foto davant de la Mare de Déu dels Desemparats. Aprofiten per a fer-se aquesta foto, ja que dins han d'anar més a pressa.
Veus, en estos moments és quan trobo a faltar jo a la colla de dolçainers i tabaleters de la Safor. Que li posàvem música. Que posàvem música a estos ratets, que estàvem així nosaltres. Podríem vindre, ja podríem vindre perquè ja para de ploure, encara que el cel està molt negre, els ho estem contant en directe amb l'Oles Navarro, del Teler de les Germanies, amb Vicent Gregori, que és el delegat de Falles de l'Ajuntament de Gandia, regidor de Cultura, i amb el company José Vicenç, a qui avui l'hem atracat i l'hem dit, quan passes amb la teua falla de Beniopa, para't i parla amb nosaltres, a més d'ull Alejandro, el fill de la nostra companya Susa Calafat, i és una imatge superbonica. Mira que hi haurà gent, mira que tu, José, vas en el fill d'una companyera, que és emocionant i tal, però és el fill d'una companyera i d'una amiga, no? Però mira que deu ser emocionant. El teu fill. Dur al teu fill, o a la teua neta, o al teu net. Una cosa que és aixina com... Que és de tindre molta devoció i que és un acte molt tradicional i que és un acte que li agrada molt eixir a la gent. O tu, per exemple, quan has eixit moltes vegades amb les teues nebodes. Sí, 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 és emocionant. És superemocionant. El palpita el cor i el bateja molt perquè és una sensació que no es pot explicar. Jo crec que és algo increïble, no? Sí. Portar a la, no sé, a part de la teva família, no? Que mostrar-la a la Verge i, no sé, donar-les gràcies perquè estiga sana i per tindre-la, no? I la veritat és que una sensació molt bonica. Mira que està guapa Maria, eh? Maria està espectacular i aquest xicotet somriure que ara mateix acaba de fer ens ha agradat moltíssim. I Clàudia, que està al seu costat, les dues falleres que sempre acaben siguent molt amigues, la fallera major i la fallera major infantil cada any, perquè van juntes a tants llocs, sí, és que es converteixen... És un any intens compartint molts actes, moltes vivències conjuntament, no sols entre les dues falleres majors, sinó també entre les dues famílies, perquè al fi i al cap són les famílies les que estan coincidint en molts actes, especialment en els últims mesos o les últimes setmanes cara a Falles, però durant tot l'any, com dic, en moltes vivències especials d'un any màgic, no?, per a les dues. I això fa que fraue també una amistat entre les xiquetes i entre les famílies. Sí, sí, és una amistat per a sempre. Sí. Jo he tingut ocasió de tindre una filla en l'acord d'honor i també del Sonia Mascaré i García. Sí. I se ho han passat superbé. Continuen tinguin l'amistat, se tornen a juntar. I sou tant pares com xiquets i xiquetes, una gran família. Sí. Molt bé, molt bé. Perquè és de veres que viuen moments molt intensos, molt diferents, molt especials. Mira ese home que porta el bebè, lo pagat que està. Falta Lluís Belda, Sant Nicolau Mosquit i Prado. Sols falten tres falles. I Màrtirs, crec que està arribant ara, perquè jo veig que l'estàndard sí, a la plaça, crec que són les reines quatre que veiem ara. Quatre falles queden de les 23 comissions que passen per ací. Una ofrena realment ràpida. Realment també serà una de les retransmissions més curtes que fem nosaltres. Jo m'havia preparat per a vindre ací i estar unes quantes horetes, però finalment enguany serà curt. Sentim a les bandes, perquè com ha deixat de ploure, ha parat de ploure, no sé per quant de temps, però ha donat una tregua a l'ofrena de flors a la Mare de Déu, aleshores n'hi ha moltes de les falles que arriben amb la seva banda a esta plaça major per a fer l'ofrena de flors. I com diguem, no deixen que s'aparen, però tenen la sort de poder-se fer la foto fora, perquè com que ara no està plovent, poden fer-se la fotografia davant de la Mare de Déu, ací fora, en la plaça Major, davant de la imatge que van confeccionar fa 8 anys els germans Miñana. Pues esta ofrena està fent-se d'una manera un poc especial. Per a mi m'agrada molt que puguen entrar a la iglesia com les falleres majors de València, que fan l'ofrena dins de lo que la...
bueno, tan sols corregir un comentari perquè avui en dia les noves tecnologies, la meva companya Marta Schaufer, que abans hem dit que n'hi havia una xiqueta que va ser fallera major de Gandia, havíem dit que n'hi havia una xiqueta que havia crescut perquè l'havien batejat, i han dit, si era la de Mabre, no, va ser Marta Schaufer, la fallera major que va batejar a Zoe, que era la xiqueta de la falla Roig de Corella, i me ho acabo d'enviar en un WhatsApp, així a corregir aquesta informació. Però corregir-la no ho han dit mal, no? Sí, no, havien, que va ser la havia, batejada. Havien dit que pensaven que era Maure la fallera major, però no havia sigut un any antes, no, Marta Schaffer. Al final havíem dit qui sí, havia sigut. Sí, José s'ha tirat no, a l'aventura. No, perquè Maure, és que Maure va ser en 2010, no, però és que va matar, Maure va Marta. Ser... No, disculpa, no passa no, res. No, ja hem corregit. Maure va ser en 2010, fa 4 anys, aquesta xiqueta ja té 7 o 8 anys. Sí, va ser, Marta va ser en l'any 2009. 2009, claro, 2009. Són 6 anys, 6 o 7 anys. A mi Sant Gregori li entra risa, però és que si tu fas càlculs i veus una xiqueta de 6 o 7 anys, quan la van batejar tenia sí. 3 o 4 mesets i té que ser això. Sí. Estan ahí veient-nos en directe, eh? Veus, estem així en rigorós directe des de la plaça de l'Ajuntament per fer-li arribar a moltíssima gent que està en casa i que també en circumstàncies sí. normals, i encara que higuera bon temps, per circumstàncies no pot vindre a veure l'ofrena, i gràcies a Telecel Safor per difondre el nom de les falles de Gandia i en aquest cas l'ofrena de la Mare de Déu, i de la qual hi ha molta gent que és devota però tampoc pot estar així avui. Retransmissió en directe de l'ofrena de flors de la Mare de Déu dels Desemparats. Els ho està contant Telecel Safor quan són les 6 de la vesprada i 24 minuts. Queden apenes 2-3 falles per a fer l'ofrena de flors de les 23 comissions. Les falleres majors de Gandia ja estan en la seu, han sigut les primeres en arribar a aquesta plaça major de Gandia i es troben dins de la seu col·legiata juntament amb les seues corts d'honor. I elles estan presenciant, per a no perdre's això ofrena, elles estan presenciant l'ofrena de flors perquè, com els comentem, a l'anul·lar-se el passacarrer, cada falla ha vingut des dels seus punts conforme ha pogut, José, perquè vosaltres des de Beniopa, quan heu pogut, no heu anat al lloc de Pare Carles Ferri i ja estàveu allí, no? Nosaltres hem anat primera per les reines, a més, nosaltres tenim una tradició, és que tota la comissió anem per les reines. És algo tradicional, és algo que ho tenim com estipulat, perquè és així, sempre no? Aixina. Sí, és així. És la reverència un poc que fa la comissió a les màximes representants, i anem a per elles i després ja venim cap ací. Després falla màrtirs. També hi ha que dir, o tinc que dir, que demà tenim a Beniopa la frena de flors a la Verge dels Desemparats allí a l'església de Beniopa. Guadivi Sant Gregori, que n'hi ha molts llocs que ho feu en les vostres exacte. Esglésies. Demà fem una... De Maria Magdalena de Beniopa. Efectivament. Molt bé. Anem allí i oferim el remei de flors, les xiquetes, i bueno, fem també una cosa pareguda, i la veritat és que queda molt bé, i després fem una mascleta també allí al riu, si el temps ho permet. Sí, demà diu que ja... Demà bon temps, segur. Sí. Sí. Estava preocupat Esteban Navarro, el germà de Loles, que ha estat amb nosaltres al començament, perquè ell és el delegat de Cremà, sí, de la falla de Lluís Velda, i deia, a veure com ho farem per a que es creme bé, però jo crec que... No, ja, mira, Pilar Gavilà, la regidora amb la seva filla ja, Blanca. Fallera. Falla màrtirs, fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Són molt falleres, mira, i s'emociona. Mira, Juan, en els seus xiquets també, el mami Juan i Quica. Esta comissió és molt nombrosa, eh? Molt, perquè estem veient així sí, que estan, hi ha moltes falleres. Suposo que també com tenen així al costat i estaven en la carpa i ahir no li afectava la pluja, quan ha parat un poquet pues, ha decidit vindre, evidentment, tota la comissió, i perquè són moltes falles les que estan així en la comissió de la Falla Màrtirs. Des dels més menuts. Fins als més majors. Presidents de la Falla Màrtirs. Reina de la poesia infantil, Zaira García Márquez. Reina de la festa infantil, Rocío Martínez Alcaraz. Reina del foc infantil, Nayara Salgado Peiró. Reina de la falla infantil, Mireia Llorca Vidal. President infantil, Andrés Almiñana Llorca.
Reina de l'Art, Anaïs Verdú Siscar. Reina de la Poesia, Erika Parallés Márquez. Reina de la Festa, Sandra Pellicer García. Reina del Foc, Paula Salvador Causí. Reina de la Falla, Verónica Canet Orengo. I president, Lluís Vidal Bataller. Lluís Vidal, president de la Falla Màrtirs. Ahí está la fallera major riguense. Suposa que passen, li fan bromes, li diuen coses. També, veus, és una forma diferent, eh? L'Ole, sí, de viure-ho. Pots veure a cadascuna de les falleres que passa per davant de tu i el diu i... suposa que li diran guapa i moltíssimes coses, eh? I Ximo Barber sempre ahí acompanyant-la, el president en funcions. És especial, és molt agradable. Jo recordo quan vaig ser jo fallera major, en l'any 83, que bueno, no ho olvidaré, sí, mai de la vida. Lol, és que ens ho ha contat el teu germà, que va ser fallera major. Sí, ja. Que fort. Són records, que no s'olviden, és el que he vist. Jo vaig ser fallera major en el 83 i la meva germana Eva va ser en el 80, però fallera major infantil. Mm. Aleshores, sí, tota... una casa de fallers. Fallers. Mira, estàvem en casa i no sabia si podria arribar. Perquè jo pareixia... Hacia camarote, la retransmissió, sí, perquè... Sí. Pareixia el camarote de les germanes Max. Que bo. Tota la família. L'altre dia també vaig veure la germana de José Vicenç i diu, me'n vaig a casa de ma mare a preparar-ho tot perquè habilitem una habitació per a les xiquetes, perquè clar, són tantes coses, i sobretot al ser xiquetes, una xiqueta té moltes més coses, no, Lole? Encara és més, sí. Sí, sí. I si tens diferents vestits o corpiños, que en un corpiño van en dos faldes o al revés, I, no? I després lo que ve, que jo supos que en totes les cases passarà igual, és els tradicionals xillits. Això no s'ho teniu que perdre, perquè és moment de nervis, chillar-se, la abuela, la mare, la filla, és algo molt, sí, tradicional que jo he vist en diverses cases. Sí, i el, sí, problema no és preparar-ho tot, sinó després també n'hi ha que arreplegar-ho tot, que també veig a ma mare pobreta que li ho deixem casa feta tota de tratge, de sabates, de mantes, de desbussols, i després n'hi ha... I guardar-ho tot per a l'any següent, claro. Deixar-ho tot en llestir per a l'any següent. O de matí per a la vesprada. Claro. Ahí estan, president de la Falla Màrtirs, Lluís Vidal, amb la reina de la Falla. Com dèiem... Verónica Canet Orengo és la reina de la Falla Màrtirs i Mireia Llorca Vidal és la reina infantil. Com dèiem, són els que fan ara mateix l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats i, com dèiem, la Falla Màrtirs era la que fa 14. Com que es veu que està ben prop, han estat allí en la carpa que tenen allí en el carrer Tossal i han dit ara que no plou, doncs anem i fem l'ofrena de flors. Falta Lluís Belda, Mosquit i Prado. Prado tanca, suposa que igual també fan això, no? Prado. Sí, queden tres comissions, passeig Lluís Belda, Mosquit i la plaça del Prado. Però en Prado hauran fet això, s'hauran resguardat. S'hauran esperat en la carpa per veure ara que ja... Què passava i ja després vindré. I vaig a la que es munta perquè abans era el dia de la poma en Beniopa, el dia de les disfresses, però ara tota Gandia es disfressa, sí, tal dia com ahir, eh? Jo anava en el xiquet passejant i jo crec que vaig veure 8 o 9 falles, tots disfressats. És tradicional, no?, el dia del barri, no?, que es faig aquest... Una cosa és que el dia del barri es faça, això és una tradició, però disfressar-se... No, la veritat és que no... Hasta fa 4 dies no màrtirs havia... i mercats s'ajuntaven per a fer moros i cristians. Sí, que tota la roca, hem eixit nosaltres. Sí. Sí, i ara pues, és veritat que n'hi ha una costum, és veritat que fa uns anys també es va iniciar per part de la Federació de Falles de posar una xaranga en el jardí de la Casa de Cultura perquè qualsevol falla que volguera acostar-se allí sabia que n'hi havia pues, claro, la festa, però és veritat que també és un dia en la qual la majoria de falles aprofiten pues, per a fer també un recorregut per el que és la barriada i en aquest cas pues, és tradicional en Beniopa eixa vesprada de la població
forma de la qual jo tinc la sort de ser pregoner, eh? Va ser pregoner durant un any. I què tal l'experiència? Molt bé, ahí a la façana del casal, en el balcó, sí, tal qual pregon mà, i tots els fallers ahí baix, i la veritat que un dia molt divertit. La veritat molt és bé. Que sí. Loles, com es diu el que porten les falleres, el xal? Es diu xal també, les falles? El xal, la pasmina que porten, sí, que està feta d'una tela, normalment té un color, no és com la tela de la falda de la fallera. No, espera que no vaig a carregar, no? Sí, de brocat. Sí. I va, pues, en un tono que li combine amb el tratge. Bueno, es vol despedir i acomiadar de nosaltres, Vicent Gregori, perquè vols fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu o te'n vols anar dins? O... No, jo no la faré perquè els xics no d'això, però sí que vull que estar ahí ara que les falles majors i la Cordona van a fer aquesta ofrena, que queden ja escassament reina de l'art dos falles. Agraïm-vos un any més que m'hagueu convidat. Reina de la poesia infantil, com he dit Lucía Borràs Verdú. Reina de la festa infantil, Ainhoa Gregorio Botella. Reina del foc infantil, Alejandra Vilaplana Ripoll. Reina de la falla infantil, Carme Roig Castillo, president infantil, David Gregori Peiró. Reina de la festa, Marian Gregorio Botella. Reina del foc, Ana Sánchez Pinto. Reina de la falla, Liliana Frasquet Martí. I president, Antonio Bermejo García. Estàvem parlant d'això, de que porten un brodat, però normalment és d'un color. Perquè seria massa carregat si també el portaren... La ja. Capa sempre és quan fa fred, però de normal la dona sempre porta un es diu un capa, el, capa no, o mantó? La capa i el que és el mantonet, o sigui, el mantó és el que tapa, que va molt decolat i o sigui, molt va conjunt en el faldar. Uh-huh. Ahir s'han quedat les falleres majors amb el ram. Ens contava Imma, i de Imma Flors, Imma Talents, que les falleres majors de Gandia porten un ram, que ella no ens volia adelantar moltes coses, però sí ens havia dit que porten un ram de clavells. S'ha encarregat ella de fer-los este ram. De clavells, molt senzill, però amb un toc diferent. I és cert, ho hem pogut comprovar, ho acabem de veure, com... Les falleres majors és de veres que porten un ram redoner de clavells redó, però porten... Mira que xulà que ha fet Imma Talents d'Imma Flors en sí. Els ramells de les falleres majors de Gandia. Amb aquest ribetet d'oraet per alrededor, molt, molt xulo, molt xulo. Molt bonic, és un gran encert a l'hora de fer el ram de flors, que tinguin una uniformitat per a fer el manto. Perquè la flor, lo bonica que és, quan venia i el posaven així, se veia un poc marejat de colors. Sí, sí. No se distinguien unes flors d'altres. Sí. I així se fa molt més bonic. Sí. Sí, n'hi ha moltíssima gent que li agrada aquesta decisió. Va ser una decisió que es va prendre fa 8 anys amb Jesús García com a president. Sí. I n'hi ha molta gent que li agrada moltíssim, perquè diuen que això d'entrar a la plaça i veure't a la Mare de Déu, diu que emociona molt, emociona és molt xulo. Emociona molt, sí. I és que, fijat, així en Gandia, jo he anat a l'ofrena de flors com a músic a València i en València sí que he entrat i he vist la Mare de Déu, allí la veus d'esquenes, no te la trobes de cara quan entres, i ahí l'he vista moltes vegades. Però així en Gandia, en els últims anys, en els últims 8 anys, jo no he sigut músic i no me la trobava. Doncs aquesta experiència no la puc contar, però sí que és de veres que així me l'han contat moltes vegades i ens diuen que impressiona. Ahí està, Maria Bernabéu Riguense. Clar que sí, Ximo Barber que li fa la broma. Els ha sigut un bon dia, a pesar de la pluja. Esperàvem tant que això no és res. Sí, és cert, és que deien una gota freda i tal, i després ahir Miguel Ángel diu no, gota freda no serà, xispejarà. La llàstima és que ha aguantat tot el matí i just en el moment de començar és quan ha fastidiat un poquet l'event. Ha de ser molt complicat. Al final és de veres que la decisió la prenen els 23 presidents o representants de les comissions falleres que avui s'han reunit. Però ha de ser molt complicat ser el que diu què s'ha de fer i com.
en l'últim moment i organitzar-ho tot, vull dir... Sí, la gent opina, però... Molt bé per la Federació de Falles, però... que després d'opinar poden opinar tots, però... estar ahí al peu del canó, la veritat és que és complicat. Mira, de forma desinteressada. Esta matia. Ho comentàvem, José Vicenç i jo li diria al meu company José Vicenç. Escolta, José, això d'estar a la Federació de Falles, això té que ser molta feina, no? I el dia, bollo, i no sales del president, sinó tots els que estan. Tota la junta. És a dir, jo crec que tenen una tasca... Reina de la Festa Infantil, Sara, Chuy, Sara Eugenio, Reina del Foc Infantil, Begoña, Costa, Martínez, Reina de la Falla Infantil, Blanca, Ripoll, Castelló, President Infantil, Sergi, Deusa, Gregori. Estan fent la frena de flors a la Mare de Déu i ahí estan les reines de Lluís Velda. Aquí lo les coneix molt bé perquè tu eres de Lluís Velda. Sí. Esta és la reina de la Falla Infantil, Blanca. Blanca Ripoll Castelló és la reina infantil de Lluís Velda i la reina major és Sara Guillem. Òscar García és el president de Lluís Velda. Mira, mira que xulo el mantell que ja va veient-se. Roig, blanc i groc. Groc simula el dorat de la capa. Blanc per davant i per darrere després del dibuix. Ui, jo estic sentint per ahí, Marcial eres el más joven, no, Marcial eres el más grande, que és un paso doble taurí, i aquest paso doble és de Prado, ja deuen estar ja per ahí. Ja per ahí. Estic llegint whatsapps del president de la meva comissió que diu que la pregonera d'ahir va ser Almudena Perelló Ramírez. Molt bé, que ja no vas anunciar tu ahir també en una entrevista en la ràdio. Sí, ho vam dir en la ràdio, però bueno, ho repetim, que de fet està enviant-se fotos, estava al balcó tradicional fent el prego del Dia de la Poma. Molt bé. El Dia de la Poma, que és que la Falla de Beniopa té un pregoner d'aquest dia que ix al balcó del Casal Faller, que està allí en la mateixa plaça on es troba la Falla. Sí que ha anat molt ràpid, sí que ha anat molt ràpid. Un 10 per a les Falles de Gandia, per a les 23 comissions, que li han posat molt bona cara al mal temps. Mira, una fallera major infantil, Maria Barber. Maria Barber, una gran fallera major també, i porta una indumentària exquisita. Amb Ximo Barber, president de funcions. Amb sa mare. Com ha crescut Maria, Madre mía. És que a mi... Mira, està dient tu ara. Maria Barber Deusa. Laura García Puchol. I la reina de la Falla. Carla Gil Català. Reina del Foc, Maria Guillem Cardona. Reina de la Falla, Sara Guillem Cardona. Ahí està, Federic Romaguera. I president Òscar García Escrivà. A les falleres, Sara Guillem és la reina. Tenim així, exacte. Així vaig tenir a Esteban... En la seva filla, Olga. Esteban Navarro, que ens ha acompanyat en la primera part i que també, com no, ha fet l'ofrena de flors i ben orgullós que va amb la seva filla, Ja ho crec. Ben orgullós que va de la mà de la seva filla. I per així passen pues, totes les falleres que han vingut a acompanyar les reines de la Falla Lluís Velda. Clar, és que vostès estan veient el que passa dins de la seu, sí. Col·legiata, el que passa en l'ofrena de flors a la Mare de Déu, però després veiem per ací molta gent que passa per fora. Aquesta i... és la meva filla, la que passa. Ah, és que està saludant, no? La de Blau. Sí, està saludant. Assembla molta tu. I la de darrere de Blanc també, la menuda. Les dues. Aida i Bàrbara. Que tenies ahir a les dues filles teues, a la teva neboda, i ahir està la reina Sara Guillem amb Òscar García. Anem a donar la benvinguda a José Manuel Prieto Falla, plaça del Prado. Hola, Puri, bona vesprada. Hola, bona vesprada, benvingut, gràcies. Moltes per unir-te gràcies a vosaltres. En esta retransmissió en directe, José Manuel, com heu viscut el que ha passat avui? Bueno, jo crec que d'una circumstància atípica hem de fer una oportunitat. És cert que és un dia diferent, però...
També els fallers tenen moltes ganes de viure la festa, de viure un dia molt especial per als que són fallers, com és l'ofrena a la Mare de Déu, i jo crec que dona igual en quina circumstància. L'important és que tenen l'oportunitat de poder vindre a la plaça, ja sé que en un format diferent, però tenen aquesta oportunitat de vindre així i de, encara que siga entrar, aquesta sensació que dona entrar en la plaça per a tots aquells que són fallers i ho han viscut o compartit alguna vegada. I ha de ser també especial entrar en la seu col·legiata i fer-li l'ofrena a la Mare de Déu. Ahir estem veient els teus companys, sí, sí, de la plaça del Prado, està entrant el Prado ara mateix, de la plaça del Prado Juan Martí, sí, que també deu ser especial per a ell. Mira, veuré a la seva parella, que és la fallera major, sí, ahí sí, sentada, sí, i ella veurà com fa l'ofrena. Crec que Maria ha estat des del principi presidint l'ofrena, sí, sí, acabem de girar ara mateix per a poder-se incorporar a la comitiva, però... Ah, aleshores ara no estava, clar. Sí, estan ja a punt d'entrar dins de la col·legiata. Però és un dia distint, sempre podrem dir que va haver un any que vam entrar en la col·legiata a fer l'ofrena. Jo ho he dit així des del principi, José Manuel, s'ha d'agafar com una oportunitat diferent, com una cosa que s'ha vist... Sí, és un dia distint, en vivències... Està clar que les sensacions són paregudes, però la vivència és molt distinta. Reina de la poesia infantil, Ariana Sabió Escrivà. Reina de la festa infantil, Inés Tortosa García. Reina del foc infantil, Carmen Pallardó Penalba. Reina de la falla infantil, Clara Guillem Amorós. President infantil, Antonio Díaz Salvà. Reina de la festa, Sara San Víctor Benito. Reina del foc, Sandra Marco Delgado. Reina de la falla, Judit García Salcedo. I president, Juan Martí Fuster. I ja se'n va, perquè aquesta nit el Fallas Festival Sound en la plaça del Tirant. I ahí estan les reines de Prado. És Carmen Pallardó, la reina del foc, amb el seu acompanyant. També un component de la família Seyens, que és una família molt extensa, molt arrelada a la comissió del Prado. La família Seyens la coneixem molt en aquesta casa, perquè la volem molt. A Majo, a Paco, a Guillem... I ara una altra família de Solera és Jesús Escrivà, fill, amb la seva nòvia Sandra, que és la reina del foc d'enguany. Jesús Escrivà, fill de Fideu, Fideuet. Fideu, efectivament, sí, sí, sí. Altra de les grans famílies de la Falla del Prado. Seyens i Escrivà són dos de les grans famílies de la comissió. En el Prado, que bueno, esteu contentíssims. 11 anys d'aixos premis, és que és... És un rècord, crec que autonòmic, ninguna falla de la comunitat té tants premis consecutius. L'altre dia Juan Martí dia mundial, perquè ninguna falla en el món. Juan es va tirar de la moto, però té raó. És que és així, no? Té raó. Ahir el vegem. Sí, Juan, amb la seva nebodeta, que és la filloleta, la mascoteta de la falla d'enguany, i bueno, suposo que li faria molta il·lusió que la seva nebodeta, que és mascoteta de la falla, estiguera en guany amb ell en aquest moment de l'ofrena. Ella se'l mira com dient, tio, m'adubi. Sí, sí, sí. I ell li diu, mira la càmera. El president de la falla de la plaça del Prado, i ahí està Telmo Gadea, que és secretari de la Federació de Falles de Gandia i es posa també al piano. Telmo té diverses funcions, avui. Es posa al piano per a quan la fallera major de la nostra ciutat faig a l'ofrena de flors a la Mare de Déu, juntament amb la fallera major infantil i també, com no, amb el president Ximo Barber, i van aixir fora. Sí, en aquest moment ixen a la plaça davant de la Mare de Déu. Perquè també estan així la colla dolçainers i tabaleters de la Safor. Com que no plou, està la gent ixint així fora. Aleshores, podrem veure l'ofrena de flors des de fora. Quan diem que era una oportunitat, mira, també encara hem pogut veure dins i fora. Podrem veure aquest moment. Quan Maria es pensava lo millor, que ja no eixiria, encara eixit, eh? Sí, sí, sí. Acaba de passar la reina de la falla del Prado, imagina que les properes seran les components de la cort infantil. Estem en directe, estan veient-nos. Tinc a José Manuel Prieto de la falla de la plaça del Prado i a Loles Navarro del Teler de les Germanies. Estan amb nosaltres per a retransmetre en directe esta ofrena de flors a la Mare de Déu, que ja ha fet l'ofrena de flors la última de les falles de Gandia, la que fa 23, la de la plaça del Prado. Ella sí ha tancat, ha sigut l'última, encara que no ha seguit l'ordre, les falles de Gandia, conforme anaven arribant, José Manuel, anaven fent l'ofrena. Al final no ha sigut l'ordre. Mira, Liliana. Són les anteriors falleres majors de Gandia. Sí, anteriors. Ahí està Liliana, Requena, Alba Gadea... Les falleres majors que, com és tradicional, fan també l'ofrena de flors abans
Sí, fa uns anys crec que es va incorporar la tradició sí. de que les falleres, no sé si són dels 10 últims anys, formaren part també de la comitiva en un lloc destacat, perquè havien tingut un paper important. Sí. Que diuen que no volen que es diga les exfalleres majors, sinó les falleres majors d'anys anteriors. Sí, ho som sempre. La distinció es conserva. Vegem ahí l'interior de la seu col·legiata de Gandia. Just en el moment en què encara estan entrant falleres i estan fent l'ofrena de flors. Just en el moment en què ha eixit Maria Bárbara i Clàudia Gasca i van a fer l'ofrena. Primer l'acord. Ariadna Apio Benedicto, Andrea Almiñana García, Maria Lucio Pérez, Silvia Martí Palonés, Ainhoa Navarro Miota, Sara Serrano Signes. El que dèiem abans, no? Se veu que tenen una cara de satisfacció immensa. I Sònia Moratal de la OSA. És una oportunitat, està plovent, ha sigut un dia molt roïn, però mira quines cares tenen, el moment és sensacional per a elles. Sí, és un dia molt esperat. Sí, esperat i especial. Sí. Siga com siga, el visques com el visques, doncs pues mira, dins de la seu col·legiata, doncs pues dins de la seu col·legiata, fora, doncs pues fora. De tota manera, al final... Ara mateix no plou i podran també vindre ací fora i veure la dansa de Gandia, que sols es balla ací en Gandia, i veure i escoltar el cant d'estil, l'Albà, de part de Luisa i de Vicent Ferrandis, de Beniopo, i de Luisa de Benirredrà, amb la colla de dolçainers i tabaleters de la Safor, i ahí estan la cor d'honor infantil fent l'ofrena de flors. Vosaltres heu pogut vindre bé, no?, des de la plaça del Prado. Sí. Què heu fet, en passacarrer en banda? No. És que jo sentia per ahí Marcial, eres el más grande, i jo dic, això és el Prado, que ja arriba. No, depèn de falles, perquè algunes han optat per continuar el passacarrer fins al lloc d'inici de l'ofrena, però nosaltres hem hagut de prendre la decisió a última hora, perquè vora les 4, avui teníem nosaltres el dinar d'autoritats, i vora les 4 ens havien confirmat que s'havia suspès. Aleshores, ha sigut tot molt de pressa. Hem format en el carrer Major per a poder entrar per el que és el carrer de la Confraria de l'Assumpció sí. i entrar per la porta de la plaça dels Apòstols. Un recorregut molt curt que hem fet sense banda, però hi ha comissions que sí que han optat per banda i han portat la seva banda i desfilat pràcticament com un passacarrer normal. També, clar, s'ha hagut d'improvisar el format, imagina. Clar, sí. S'han anat posant ahir, veient unes altres, fent-se la foto per a després fer l'ofrena, per a no donar-li el ram a la persona que està ahir, sinó fer-la després fora. Ha començat a ploure altra vegada. Sí, sí, sí. Moltes vegades queda millor, però en directe que a la millor amb un assaig. Sí, sí. Clar, això no es podia assajar, això era conforme van les coses. Però això sols ho poden fer, ja sé que queda mal dir-ho, però això sols ho poden fer els fallers, no? N'hi ha cap altre col·lectiu que siga capaç... No queda mal, és que és així, no? Sí, que siga capaç de reinventar una ofrena per una circumstància que no triem. Maria Major de Gandia 2015. Mira, Maria Zacarés, que ja és... Maria Zacarés Herrero. La cor major. Débora Márquez Pérez. Gemma Llopis Furió. Esther Ortiz Gómez. Maite Creix Martí, Alba Climent Roche, Tamara García Madrigal i Isabel Martínez Ferrer. Ahí estava Fermí Romaguera anunciant l'acord d'honor de la fallera major de Gandia. Tu que la coneixes, com estarà? És una de les teves millors amigues, la sí. fallera major de Gandia. No, Maria no estarà nerviosa. Ella... té una capacitat tremenda de donar la volta a les coses, de fer d'un dia roïn un dia bo i de prendre-se-ho tot amb molta filosofia, però no sols per a ella, sinó per a la gent que l'envolta. I ella avui estarà desprenent una satisfacció immensa perquè s'ho està vivint tot amb aquesta serenitat que ella té, que li permet, jo crec, donar aquest regust o aprofitar aquest regust que tenen les experiències com esta de ser fallera major, que no tot el món té l'oportunitat de tindre-la. Estarà disfrutant-se-ho, no? A tope. A més, ella és molt vitalista, contagia aquest optimisme, té una gran personalitat i això li permet encaixar aquestes coses d'una forma molt, molt diferent, molt, molt assossegada, amb molta calma. I segur, segur que estarà molt feliç. Al principi l'havíem vista com si estiguera... Bueno, no vull dir trista, potser seria. Ella és molt serena, és molt serena. El que passa és que
li poden els afectes. El dia de la crida, per exemple, quan va fer el discurs, no es va emocionar per posar-se nerviosa, es va emocionar quan va veure els amics allí baix de la plaça i en el despatx de l'alcaldia. Li poden aquestes sensacions, aquests afectes, al final. Van col·locant-se per a quan facin l'ofrena de flors. La resta de components de l'acord d'honor, que com ens contava l'Oles, és un comboi. I quan eres de l'acord d'honor d'una fallera ja sou amigues per a tota la vida. Perquè es recorda sempre aquell any en el qual vam ser cor d'honor o vam ser membres de l'acord d'honor, etc. L'acord d'honor viu el mateix que la fallera major, sense tindre aquest punt de responsabilitat que li fa estar en tot moment molt pendent de totes les coses. Sí. A punt de finalitzar ja està quasi l'ofrena de flors quan són les 7 de la vesprada. Normalment acabem a les 9, les 10 de la nit. Nosaltres anàvem a eixir a aquesta hora, a les 6:50 teníem l'eixida des de la plaça. Imagina't, arribar així a les 9, 9 i 10, pues a les 10. Normalment solem acabar a aquestes hores. I avui pues, l'ofrena de flors ha sigut molt més curta de l'habitual, per això. Fermí Romaguera. Junta executiva de la Federació de Falles de Gandia. Membres de la Junta executiva. Inma Carbó Panyuls. Elena Martí Cerezo. Marta Avaria Vilaplana, María José Morán y María José del Olmo Muñoz. Ahí está la fallera mayor. Abans, miembros de la Ejecutiva de la Federación de Falles de Gandía. Acaba de fer l'ofrena de flors. Ja estan ahí les falleres majors. Va avisar en Gregori, que ha estat amb nosaltres en la retransmissió, i Ximo Barber, i mira-la, que contenta està. La fallera major de l'any 2015, Maria Bernabéu Mascarell, i la fallera major infantil, Clàudia Gasque Peiró. Estan radiants les dos, a més. Estàs emocionat, eh? M'emocionen un poc aquestes coses. M'emociona veure-la ella, que segur que està molt contenta. Està gaudint molt del seu any, compta les experiències, com els fan fàcils les coses uns altres, els membres de l'executiva de la federació i ella, perquè entre bastidors, entre les bambalines d'acte i acte, passen moltes hores junts. I aquestes vivències les narra... De veres que en una passió que jo crec que feia temps que no se li veia, i ahí se li nota en la cara, no? Que, sí, mira-la, està que és el seu moment i l'ha d'aprofitar. Sí. Podria dir dos o tres cosetes molt senzilles. Esta vesprada... Estan espectaculars, guapíssims. Tenen molt de gust les dos, per lo que me... A Clàudia la conec un poc menys, però per lo que me contaven també són dos persones, dos dones amb molta personalitat per a triar-se la seua indumentària. Tenen les coses molt clares, pel que sembla. Està parlant de l'abat Ángel San Eugenio, que també és una novetat que parla en un acte com el d'avui, però com estem dins de la seu col·legiata, suposo... És a casa. S'haurà improvisat un poc el fet que ell ara parli. Sí, el senyor abat ha cedit la col·legiata per a este acte i ens hem de seguir, suposo, el que l'abat marca, perquè ha tingut la diferència que els fallers puguin entrar a casa. A veure si podem escoltar què diu l'abat. Maria i Pablo, avui feu història en tota la vostra cor d'honor, este reines que estan així acompanyant-vos en totes i de totes les falles. En segon lloc, voldria dir també un record molt especial, molt sentit i molt emocionat esta vesprada, perquè millorem. No podem passar la vesprada sense mencionar-lo i encomanar-lo a la Mare de Déu. No ha volgut ella que acabara la festa
i que avui, precisament, haguera pogut estar així també fent una miqueta d'història. Pues com a mare de tots, també avui us en recordem molt emocionats d'ell i li oferim una plegària a la Mare de Déu per ell. I en tercer lloc, un saludo especial a totes les falles de Gandia, a tots els homes i dones, a tots els joves, xiquets i xiquetes, a tots els abuelos i abuelos, a totes les bones persones que durant tot l'any treballen tant durant les, per les falles perquè siguen les més boniques. Jo crec que són, anem a declarar-les quasi dic immaterial de la humanitat a nivell local i a nivell autonòmic. La nova bona per Gandia, per els falleros, per les falleres, per les famílies, per tota la ciutat. Estic emocionat i content al veure el que passa aquesta vesprada així. I ojalà que això siga el començament d'algo nou. A l'any que ve, tots fora, perquè farà bon temps, tot ben bonico en el carrer, però este any, Xocotet, en totes les que formeu el que és l'acord i honor, i la fallera major infantil, i la fallera major de tota la ciutat, ojalà que aquesta història que ja es comença s'acabi com en la capital, igual en l'antiga. L'últim florero, l'últim ram, l'últim pre, l'última plegària que siga per part de les falleres majors en nom de tota la ciutat, així davant de la nostra patrona, a qui immediatament i sense fer-ho més llarg, anem a cantar-li l'himne de la coronació en tot el sentiment, en tot el carinyo, en tot l'amor que naix del nostre cor. Per això, acompanyeu-me tots cantant-li a la Mare de Déu l'himne de la coronació. Pues ahí están las paraules de l'abat Ángel San Eugenio en este tradicional dia de l'ofrena que adquirí, si cal, un tom religiós al fer-se dins de la col·legiata de Gandia, Maria Bernabéu i Claudia Gasque, que estan fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu. És un acte festiu, este, i avui ha adquirit un to més solemne, més religiós. Sí. És un acte de devoció a la Mare de Déu i religiós, però normalment pues, passen per ací, fan l'ofrena, la música festiva, i avui, amb les notes de l'òrgano de Telmo Gadea, dins de la col·legiata, tot el món mirant a la Mare de Déu, la imatge que hi ha dins de la col·legiata, després de les paraules de... Tot deixa de l'abat i amb les falleres majors mirant-la directament. Tot deixa de perdre la solemnitat que té l'ofrena, que jo crec que és una de les coses més característiques d'aquest acte. El que més emociona la gent que creua aquesta plataforma que hi ha a la plaça Major, la solemnitat de, sí, del format. Per això, mira, una altra de les coses diferents d'aquest any. Escoltem la música de Telmo Gadea, secretari de la Federació de Falles de Gandia, que s'ha assegut a l'òrgan que hi ha instal·lat dins de la seu, que suposa que deu de ser el seu. Imagina que sí, la Telmo és un gran coneixedor, és un gran coneixedor de la música, és integrant de diverses corals, de la Coral de Corea, sí, té una llarga trajectòria en aquest món, i a més és un gran amant. Suposo que en el pensament de tots, com ho està en el meu, estarà Pep Lloret, en el pensament de totes les persones que estan fent l'ofrena de flors a la Mare de Déu. President de la Federació de Falles de Gandia, que faltava el passat 13 de febrer. El canvi de la Mare de Déu, de la imatge de la Mare de Déu dins de la seu col·legiata i la imatge de la Mare de Déu fora, en la plaça Major de Gandia, amb aquest mantell confeccionat, amb tants i tants ramells que han arribat ací, en el dia
dia d'avui, en esta vesprada on hem tingut pluja, però hem tingut també l'alegria i hem tingut l'exemple dels fallers d'esta ciutat. Visca la Mare de Déu dels Desemparats, visca la patrona dels fallers i de les falleres, visca la patrona de Gandia, pues ahí estaven els visca de l'abat Àngel San Eugenio, que avui pren un especial protagonisme perquè la ofrena de flors de la Mare de Déu s'ha celebrat dins de la seu col·legiata i ahí estan les falleres majors de Gandia fent l'ofrena a la Mare de Déu. No sabia jo si faria l'ofrena dins o finalment en la imatge de fora. Suposa que ells també han anat sabent tot sobre la marxa, sí, no? Perquè... Sí, un poc també com els que hem participat i hem desfilat. Imagina que ara eixiran les components de les Corts, les dones de l'executiva de la Federació, i faran la seua ofrena a fora. Ahí està. A mi m'agrada molt i podria continuar aquesta tradició. Perquè sí, vols dir? Sí, jo crec que és bonica. Sí. Veure és que la seu col·legiata és molt bonica, aleshores és un escenari que ja t'ho dona, i lo que dius, el dona que la és, meitat. Que és un acte alegre, però la solemnitat que requereix a la Mare de Déu ha estat a l'altura. La pluja s'ha ajudat a conèixer formes noves de fer l'ofrena. Ahí estan, les falleres majors de Gandia, i tot el món està esperant-les ací fora per a ballar la dansa de Gandia, per a escoltar a la colla de dolçainers i tabaleters de la Safor, per a escoltar l'Albà, el cant d'estil, no sé... Està també la seva comissió, el Prado, esperant-la en un raconet de la plaça. Sí. L'heu recolzat molt, des del Prado. Sí, i ella també ho ha agraït molt. Sempre diem que la falla la perdia un poquet un any per a que tota la ciutat la guanyara quasi per a sempre, perquè uno té sensacions molt bones de totes les falleres majors que van passant, o se'n recorda d'alguna experiència d'algun any, i encara que ja no està en el dia a dia de la comissió, tota Gandia sap quina personalitat tenen Maria i Clàudia, tota Gandia sap de quina pasta estan fetes. Sí. Ser la fallera major de la teua falla és un poquet de tots els fallers, sí. Però a més quan t'arriba a fer-vos la visita és com dir, ui, la meva germana, veritat. És molt especial perquè ve als actes oficials però en realitat segueix sent una més de casa, del grup d'amics de la nostra comissió. Ahí estan. Ja van eixir, ací fora. Molta és la gent que ha entrat des de la seu col·legiata per a veure com feia l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats les falleres majors de Gandia. I ahí està, l'acord d'honor pujant a l'escenari per a fer-se la fotografia aprofitant que no plou en la Mare de Déu dels Desemparats, en la part de fora, en la Mare de Déu dels Desemparats, la imatge que van confeccionar fa 8 anys Germans Minyana, cor d'honor infantil
per a fer-se la fotografia davant de la Mare de Déu dels Desemparats. I els aplaudiments de tota la gent que es troba ací en la plaça Major, que jo en tots els anys que he fet la retransmissió de l'ofrena és l'any que més buida està, la plaça Major. Sí, però és sorprenent perquè malgrat el component meteorològic hi ha gent que desafia les circumstàncies i així està. En la part bona significa que és l'any que més gent estarà en casa veient-nos, perquè li hem facilitat molt a la gent el poder veure l'ofrena de flors a la Mare de Déu gràcies a Tele7 Safor, a tot l'equip tècnic que estem ací treballant des de les 4 de la vesprada. Pues la gent podrà veure i ha pogut veure l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Ahí està l'acord d'honor de la Fallera Major i pujant ja també la Fallera Major Infantil i la Fallera Major de Gandia per a fer-se la fotografia amb la seva còrdona. Mira, i també que xulo que abans de deixar de ploure i que estiguen elles ahir i que puguen al final fer-se la fotografia, eh? Exacte. És que sembla que al final han pogut fer-ho tot. Tot. Menys el passacarrer. Ha hagut un canvi de fer la ofrena a dins, però ara l'estar fora i poder-se fer la foto. M'ha sorprès perquè entrant a la plaça, reines d'algunes comissions s'han saludat i estaven molt emocionades, fins i tot algunes plorant, perquè no havien tingut l'oportunitat de poder entrar en la plaça com tots els anys. Ahí està. Els companys de Tele7 Safor que estan fent verdaderes virgueries per atraure ara les càmeres de dins, traure-les fora per a que vostès no perden detall de l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Perquè, clar, els cables estan dins, les càmeres estan connectades dins, ara també fora. També serà una experiència per a nosaltres, aquest canvi, aquesta vivència distinta, clar. Maria Bernabéu i Clàudia Gasque, amb el president en funcions, Ximo Barber. Ara sí està riguent-se. Ara sí som riuen. La risa, Ximo està diguent-li alguna cosa i ella riu. O algú que haurà vist entre bastidors, entre el públic, que li haurà fet alguna rialla. Sí, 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 es nota que té risa. Està contenta, està feliç, això és el més important també. Més, ho viu tot en una filosofia, no? Res li pesa, res li molesta. Ella està acostumada a no dormir perquè tots els fallers estem fets un poc de xapasta, de passar moltes hores pel carrer. I ella, a més, ho du, a banda de la seva serenitat, ho du en una tranquil·litat immensa, perquè no hi ha hores per a... És l'última que se'n va dels actes oficials, la primera que arriba, i té la veritat la particularitat de duro en molta filosofia, i això és molt d'agrair per als que conviuen amb ella. Anem a escoltar colla de dolçainers i tabaleters de la Safor, que van a cantar al Ba i Cant d'Estil. Lluís ha de venir redrà. Posa la mà a la Fallera Major perquè veu de com estarà l'Obisnar altra vegada. Semblava que anaven a començar ja, però com estan sonant les campanes de la Seu, Col·legiata de Gandia, ha parat el tabalet de sonar. Ahí estan la Fallera Major de Gandia i la Fallera Major Infantil, Maria Bernabéu i Clàudia Gasque, amb el president en funcions de la Federació de Falles de Gandia,
esperant a que les campanes de la Seu deixen de sonar. També ha sigut un moment xulo, este de les campanes. És que té un encanto molt especial. Bueno, allà van ja, allà van. Les més boniques rases de rames que t'han portat, de rames que t'han portat. Són Clàudia i de Beniopo, el que cantava, i és Andrés Puig, president de la colla de dolçainers i tabaleters de la Safor. Andrés Puig, president de la colla de dolçainers i tabaleters de la Safor, ha sigut qui ha cantat juntament amb Luisa. Pensaven que seria Vicent Ferrandis de Beniopo, perquè sol ser ell, i ens acaben d'informar des de la colla de dolçainers que finalment no ha vingut, perquè semblava que com es suspenia i tal, finalment Vicent ja, i el tenen. Andrés Puig ha sigut el que ha cantat i van a interpretar ara la dansa de Gandia i ballarà el grup de danses Rebombori. Thank you.
Ahí estava, la dansa de Gandia per part del grup Rebombori, davant de la Fallera Major, com sol ser habitual des de fa uns anys, des de que està la imatge, des de fa 8 anys, des de que està la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats, pues hi ha una dansa, hi ha un cant d'estil, hi ha un albà... I després, com no, com sempre, el castell de focs artificials. Ahí està Maria Bernabéu, Fallera Major, un poc emocionada, que està, és normal. Està entre moltíssimes emocions avui, preocupació, suposa, al principi, per si plovia o no plovia, canvis que hi ha hagut, perquè tant Maria com Clàudia han sigut les primeres en arribar ací a la plaça Major, i no com sol ser habitual, que són les últimes, han sigut les primeres en arribar a la plaça Major i les primeres en entrar a la seu col·legiata de Gandia per a veure l'ofrena de flors i presenciar l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, que s'ha fet dins en la col·legiata de Gandia. I una vegada ja han fet l'ofrena, les falleres majors han eixit ací fora per a escoltar la música, per a veure el grup de danses Rebombori, per a veure eixa dansa de Gandia. Ja està baixant de l'escenari la cort infantil i major de les falleres majors de la ciutat, i ahí estan membres de la Federació de Falles de Gandia, Ximo Barber, com a president en funcions, Vicent Gregori, delegat de Falles de l'Ajuntament de Gandia. I amb el castell de focs artificials que està a punt de començar i amb aquestes fotografies que estan fent-se les falleres majors de Gandia, així finalitza l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Fotografia típica i tradicional, ahir davant de la Mare de Déu, amb el mantell, no s'ha acabat el mantell, en la part de darrere no hi ha flors, suposo que ha sigut una de les coses també que han hagut de solucionar a última hora. Imagina que el refaran per a demà, per a la foto oficial del dia de Sant Josep. Demà, com ens comentava el company José Vicenç, que ell és de la falla de Beniopo, són moltes les falles que celebren l'ofrena de flors a la Mare de Déu en els seus casals fallers. En els seus casals, dic jo, en les seues esglésies. En Maria Magdalena de Beniopo, en Sant Cristòfol, en Benipescar, en Sant Josep, en el Raval... Bueno, cadascú en... Són els pares, si no m'equivoque, són els pares, la família de la Fallera Major Infantil, la que està en este moment en la fotografia. Que també, com no es fan la fotografia amb ells... els seus... Són de la falla de Rois de Corella, però també tenen arrels en el Prado, perquè el vuelo de Claudia Eusebio Gasque crec que és el faller més antic, o un dels fallers més antics de la comissió, de la falla del Prado. Sí que és de veres. Sí, és ui, de tota la vida. Conserva encara una xicoteta tenda, una drogueria de barri en el Raval, i és tota una institució, Eusebio, de les falles de Gandia. De l'època de mon pare, Salvador Navarro, que era faller del Prado, sí. I a mi cita allí, nosaltres també, de Merenetes. Sí, m'ho ha contat també el teu germà, exacte, que estàveu en el Prado i després ja a l'anar-se'n a viure, perquè normalment la gent per què canvieu de falla? Perquè se n'aneu a viure a un altre lloc i ho teniu més prop, per la parella, no? Sí. Pels amics... Bueno, nosaltres érem del Prado, però al canviar a viure al passeig, doncs pues, mon pare va ser un dels fundadors d'una falla allí que no hi havia. Per tindre un més prop i perquè sempre tens pues, el peu de casa. Però jo sempre tinc, el meu cor està partit. La meitat és del Prado i la meitat és de Lluís Velda. Tinc un gran carinyo al Prado. Sí. Fent-se les fotografies, les falleres majors de Gandia, retransmissió en directe d'esta ofrena quan són les 7 i 26 minuts de la vesprada, clar, avui tenen més temps, són les 7 i mitja encara, no són les 10 de la nit, i diuen, pues bueno, anem a fer-nos fotos, l'acord d'honor... Ara són els components de l'executiva de la federació. De l'executiva, perquè està ahí... És una foto que no esperaven fer-se. Clar, pues mira, tenen temps per a poder estar ahí més... Ha sigut una sort. Més temps. Suposo que les flors que falten seran per les falleres que al final no han pogut eixir, per la pluja, que se n'han tornat darrere, i que faran l'ofrena demà, com tu dius. Sí, en cadascuna de les falles.
El que no sabem és si per la pluja s'ha anul·lat el castell de focs d'artifici, perquè normalment aquestes fotografies van després del castell. Després del castell. Una vegada ja s'ha acabat l'acte, com que en la Federació de Fallers de Gandia estan superliats amb tot el que ha sigut aquests canvis d'última hora, clar, i ara ahir fent-se la fotografia no ens han avisat de si ja s'ha acabat l'acte, perquè estan fent-se les fotos i falta el castell de focs d'artifici. Suposa que finalment no s'ha muntat el castell i per això estan fent-se ja les fotografies abans de que soni. La gent encara està així, en la plaça Major de Gandia, veient aquest final de l'ofrena de flors a la Mare de Déu. De fet, l'ofrena en si ja ha finalitzat. Començàvem a les 4 i mitja de la vesprada esta retransmissió en directe, eixa foto per a la història, on falta una persona, és que sempre falta algú, che. La Vioret no està ahí, però segur que està en el pensament de tots. Foto final de l'ofrena de flors amb l'executiva de la Federació de Fallers de Gandia i amb les falleres majors de la ciutat. Ja estan baixant des de la Federació de Falles i ja estan anant-se'n. Ens comuniquen des de la Federació de Fallers de Gandia que l'acte ha finalitzat, que no hi ha castell final de focs artificials, que així finalitza este acte d'ofrena de flors a la Mare de Déu. Per restriccions de seguretat no és possible eixe castell. Una ofrena de flors diferent, com els dèiem, hem començat a les 4 i mitja de la vesprada en directe. Nosaltres també hem adelantat aquesta retransmissió en directe de l'ofrena de flors, que també ha sigut molt diferent. Recorden que ha sigut dins de la seu col·legiata i també així fora, al final, les falleres majors han pogut fer-se la fotografia. Loles Navarro, de Teler de les Germanies, gràcies per haver estat amb nosaltres, per haver-nos acompanyat. Per tot el que sabeu, que tu i el teu germà Esteban sabeu moltíssim de falles i ens ha vingut molt bé, jo aprenc moltíssim, gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres, gràcies. A tu, a Puri, sobretot. Gràcies. I a tu, José Manuel Prieto, membre de la falla de la plaça del Prado, que viviu un any molt especial este també, i José Manuel, que viu un any especial perquè una amiga seua, una de les seues millors amigues, és la fallera major de Gandia, i a més tu, fallera, ahí a tope, en la falla del Prado. Gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres, per haver-me convidat. Gràcies. La falla del Prado, que ha sigut la última de les falles de Gandia que ha entrat així en esta plaça Major. Recorden, cada falla ha entrat conforme ha pogut. S'ha anul·lat el passacarrer pràcticament a última hora quan hem vist que començava a ploure. La pluja no ha deslluït per a res este acte. Ha sigut un acte diferent que ha tingut lloc, ho deia Loles Navarro. Ha sigut també molt bonic veure l'ofrena de flors des de dins, davant de la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats que roman dins de la col·legiata de Gandia. Nosaltres, com sempre, passe el que passe, hem estat així, els ho hem contat. Això ha sigut l'ofrena i així l'han pogut veure vostès, els que estaven en casa calentets. Gràcies a tot l'equip de Tele7 Safor, l'equip tècnic de Tele7 Safor que treballa tots els dies de les falles de Gandia per això, perquè les tinguin vostès dins de casa i que les visquen amb tantíssima il·lusió com les vivim nosaltres. Gràcies per estar ahí i fins l'ofrena de flors de l'any que ve, fins el pròxim 18 de març. Gràcies, adeu.